Tanquem el mes de febrer i això vol dir que arriba una nova edició de Fan de Carpeta, amb més com si fos ahir, per suposat, avui amb una, ho dic ja, una de les grans protagonistes, amb més tips, també amb una persona que estimo i que em fa moltíssima il·lusió que passi per aquest espai. Som fans de carpeta de tota aquesta gent i també ho farem, com sempre, al final de tot, amb els virals, amb més virals de Jordi Allepuz. Però avui, si em permeteu, comencem parlant del nostre primer protagonista, que, atenció, ha sigut capaç, ni més ni menys, que d'això. Déu meu, que brutal, que brutal. Però no només, perquè també he sigut capaç d'això que veureu ara, que veieu ara mateix a continuació. Vull mirar-te, no vull imaginar, vull sentir-te, compartir tot això que sents. No vull tenir-te tu, vull amb tu tenir el temps. Oi, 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 ai, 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 oi, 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 balla com una lluna a l'aigua. Toma, ja li hauré de preguntar com fa aquest pas amb la vaca, a mi em queda, em surt fatal. Pensant aquests dies en com presentar-lo, se'm va ocorrir la pregunta de per què en la vida en general hi ha coses que funcionen. Si parlem de música, de vegades perquè hi ha grans campanyes de màrqueting, perquè a vegades hi ha discogràfiques que hi posen molta pasta, pot ser per un tema, una cançó, un èxit musical que funciona molt bé, però clar, també si només és un, és una cosa efímera. Però hi ha coses que funcionen perquè són, d'una banda, naturals i perquè també són de veritat. I és el seu cas. És una persona que, precisament, jo crec que té l'equilibri perfecte entre naturalitat i veritat. I, per tant, el nostre protagonista, que ja heu vist que és el Miqui Núñez, durarà tots els anys, tot el temps que ell vulgui. Per tant, només queda dir que això comença i després de careta el saludem. Benvinguts a Fan de Carpeta! No em pot fer més il·lusió que dir benvingut, Miqui Núñez, com estàs? Molt bé, i tu, Jaume, com estàs? Contentíssim, Miqui, de saludar-te. Em fa una il·lusió terrible poder-nos retrobar, encara que sigui virtualment, però connectats amb l'essència. I, Miqui, ara parlem de totes aquestes coses que acabem de veure només començar, perquè són totes dos molt fortes, però abans que res et vull preguntar de què és Fan de Carpeta, Miqui. I per si de cas t'explico, jo que jo penso, quan dic Fan de Carpeta, penso en aquelles carpetes forrades de l'institut. Quines fotos portaves tu a la carpeta? Mira, jo portava el Bojan, portava... En aquella època m'agradava molt Coldplay. Portava també... Els típics... El Xavi Hernández, el Puyol... No sé si portava alguna de la Miley Cyrus, també, de Hannah Montana o alguna cosa així. No sé. Sí, crec que sí. No, no era gaire, jo no era gaire fan de portar la carpeta com molt, molt plena de dibuixos i enganxines i tal, perquè la meva mare era profe i sempre em deia que les carpetes estan per guardar fulls, que no s'havia de posar res, que no sé què, que no sé quantos. Però sí, si hagués de dir alguns, aquests. Per tant, bon futbol, bona música, aquesta... Així era la carpeta de Miqui Núñez. Miqui, que, per cert, ara t'explico una cosa, però això que veiem ara, Eurovisió, Operació Triunfo, vas entrar molt, molt jovenet. Amb quants anys? Crec que amb 22, 21, 22. Sí, perquè ara en tens 25, no? Sí, 25. Avui m'ho han preguntat i no me'n recordava. He dit 24. I la Sara m'ha dit, no, 25, 25, 25. Home, perquè tu els fas a principi d'any, crec, si no vaig errat, i llavors encara és com molt recent i costa acostumbrar-te a la nova edat. Sí, sí. I que ja comencen a pesar una mica. Dius, 25 ja està... Els 30 estan aquí. Estan aquí, llavors fa mal, fa mal. Estic, per cert, ja m'he saltat el guió des que t'he saludat. Vull dir que el meu realitzador, Jordi Llepute, ho està flipant perquè... Jo li dic, començarem per aquí, però estem veient aquestes imatges que m'interessa molt perquè just parlàvem d'això. I si em sembla fort que visquessis tot això amb 22 anys, me seguís semblant fortíssim que amb 25 estigués vivint el que estàs vivint ara. Com es digereix tot això, Miqui? Començant pel principi, amb 22 anys, superar un càsting multitudinari i arribar
al final, a la part final del concurs Operació Triunfo. Mira, aquesta imatge que estem veient ara mateix va ser el moment on més nerviós he estat de la meva vida. Més que qualsevol gala d'OT, més que qualsevol concert, més que Eurovisió, més que a tot arreu. Aquest moment va ser el més nerviós de la meva vida. I alguna cosa dins meu sabia que anava a entrar jo. Jo ho sabia, jo lo tenia dentro. Tenies la corazonada al pàlpito. Sí, tio, sí, era potser fer-se el xulo o el que sigui, però jo tenia el pàlpito que anava a entrar. Però tot i així, el més nerviós del món. Com es supera, o sigui, com es aconsegueix tenir una estabilitat emocional amb tot això i psicològica? Doncs rodejant-te de bona gent, rodejant-te dels amics i de les amigues, de la família, de sempre, que et mantinguin una miqueta, doncs, cuerdo, saps? I després, doncs, òbviament, jo des que vaig sortir tinc un psicòleg que és meravellós, és fantàstic, que m'ajuda moltíssim, que ara puc dir que fem sessions cada 2 setmanes, però fins ara he hagut de fer una sessió cada setmana perquè ho necessitava. I ara és com, em va dir Ferrer, rotllo, vinga, 2 cada 2 setmanes. I llavors és com, bueno, estic superant-ho. I d'aquests serveis, m'agrada molt que parlem d'això precisament, del suport psicològic, de professionals de la psicologia, fins i tot de la psiquiatria, que de vegades encara 2021 és un tema tabú. Explica'ns, per exemple, com ajuda o quin suport li ofereix un psicòleg a Miqui Núñez, perquè crec que molta gent que ens pot estar veient li pot ajudar moltíssim. Mira, és una persona que no et jutjarà mai. O sigui, tu pots explicar-li les teves coses als amics i a les amigues, però és una persona que no et jutjarà mai. Ni que li expliquis la cosa massa oscura que has fet en tu vida, aquella persona no ho explicarà a ningú, no et dirà com ets, saps, rotllo? És una persona que, a més, t'ajuda com a anar realment a l'inici, no?, de tots els problemes. És una mica allò que diem, la gota que colma el vaso, no? A mi em deia, jo li deia, és que tinc ansietat perquè no puc respirar, perquè em falta l'aire, perquè a les nits tremolo, perquè em llevo a mitjanit i tinc una taquicàrdia. Jo he passat molt malament, molt, molt, molt malament, fatal. Que molta gent pot dir, però què dius, tio, si estàs vivint el teu somni, estàs feliç, rodejat dels teus col·legues, has estat... I tot això, Miqui, perdona que talli, arran de viure coses tan fortes com OT, Eurovisió, traure disc, gires... Clar, o sigui, tot això crea una ansietat molt gran, però és que això són les coses noves de la vida que en un principi no t'haurien de generar ansietat, no? Haurien de fer-te feliç. Llavors no entens per què tot això. I és perquè és com un, ella em deia, és com un got. Tu durant tota la teva vida tens un got d'un litre i vas tirant-li aigua. I això què passa? I això què passa? I si aquelles coses no les anem solucionant i anem buidant el got, rotllo, vale, vinga, ja està, això està solucionat. Arriba un moment que una cosa tan tonta pot acabar d'omplir el got i pot semblar que allò t'ha generat l'ansietat. I no. Llavors ve el psicòleg i et diu, vale, i comença a tibar, i tibar, i tibar, i tibar. I potser se n'adona que et vas tenir una vivència als 14 anys que és el que fa que això acabi d'omplir el got. Perquè això és normal, tio. Són un munt de canvis a la teva vida. Òbviament que et crearan nerviosisme i ansietat. Però per què? Saps? O sigui, què hi ha sota que ha fet que això ompli el got? Saps? Que tu acabis rebosant-lo. I això és el que fa el psicòleg. Madre mia, vaya xapes, eh? No, sí, m'encanta. O sigui, m'encanta tant que et despulles d'aquesta manera, però això ja ho té Miqui Núñez. Parlava al principi de la teva naturalitat, que ets un tio de veritat, i em sembla molt intel·ligent i molt generós que ens expliquis això, que tot i que siguin coses que t'han passat top, d'alegria, de felicitat, de motivació, també té el seu contrapunt, i jo crec, imagino que les dues coses són supernecessàries, viure-les, no només la part de luz i color i de confeti. Clar, mira, jo tinc un col·lega que fa poc ha passat està passant per una ansietat i em va dir, tio, ens hem de trucar, ens hem de xerrar, ens hem de veure, bueno, veure'ns no, però hem de fer un zoom o el que sigui, i em deia, tio, és que, joder, estic passant així de malament, això és tal, no sé què, segons... I jo deia, gaudeixeu. És que no hi ha res més bo que passar-ho malament per donar-te compte després que estàs bé. Totalment. Quan l'aigua de la dutxa es posa freda de cop i dius, merda, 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 i de sobte es posa calenta i dius, cop bé, que calentona. Això ja no m'agrada tant, Però és realment... Però molt bona la metàfora. I també el que dius tu, no? Per permetre'ns viure i sentir les coses, tant les bones com les dolentes. Per cert, Miqui, parlaves tu de buidar el got i precisament tu ets una persona que el got el buida bastant perquè just veiem al final de l'actuació a Tel Aviv, a Eurovisió, amb la venda, que no em sembla la cosa més bonica quan tu acabes, després del thank you, trenques a plorar i t'abraces amb tot el teu equip, amb tots els coristes. Eurovisió, resumeix-me com va ser aquella experiència en una frase.
dualitat. Ho amb dos. Vale, gràcies. Va, és que anava a dir dualitat per dir-te dues paraules. Va ser un estrès magnífic. Va ser un estrès magnífic. O sigui, jo no havia passat mai a la meva vida més d'una hora concentrat per una mateixa cosa. O sigui, a l'hora d'estudiar, jo estudiava 30 minuts i... Ostres, o sigui, saps? És com no puc. Doncs jo vaig estar 4 o 5 mesos treballant la mateixa cançó 70 cops al dia, sense parar. I quan no cantava estava fent promo. I t'ho juro, o sigui, de 8 a 8, de 8 del matí a 8 de la nit. Però és que abans havia d'anar a preparar-me físicament per poder fer tots aquests bailoteos i cantar i no sé què. Uf, o sigui... I no desafinar-ne ni una... És que, i això, Miqui, jo et volia preguntar, a mi em flipa veure aquestes imatges, veure aquesta actuació, on passaven moltíssimes coses, on tot estava quadrat a nivell de realització, de coreografia, de visuals. Com fas tot això en 3 minuts i davant l'atenta mirada de més de 200 milions de telespectadors, més tota la gent que hi havia a l'arena al pavelló? O sigui, jo, si ho penso 10 segons abans de sortir, només pensar en tothom que em pot estar veient, jo de veritat no sé si surto. Mira, jo quan estava d'esquenes, allò, esperant a que sonés el xiu, ta, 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 saps? Vaig pensar, ho gaudeixes o la gent no ho gaudirà? Llavors, tu has assajat durant 4 mesos. Has estat donant el màxim, perquè ningú pot dir que no vaig donar el màxim d'absolutament tot. O sigui, ho vaig fer tot. Em van escollir, vaig dir, pues si m'han escollit, jo vaig a muerte amb això, vaig a tope. Tu no ho diràs, però ho dic jo. En aquell moment et van qualificar i et van catalogar, fins i tot ara es diu, com el candidat o prototipo, el candidat perfecte. No sé si el candidat perfecte o no, però a mi quan em diuen que he de fer una feina, a mi m'agrada fer-la bé fins al final. Llavors era com, això ho he de fer perfecte. I jo pensava, ja està, ja ho has assajat, ja saps com és la cançó, ja saps què et costa més, què et costa menys, a quines càmeres de mirar... Tot, gaudeix, prou, saps? O sigui, no et preocupis més. I ho vaig gaudir. M'agrada molt personalment d'aquesta actuació un pas que l'he provat de fer moltes vegades per a quedar-me amb la penya i reclamar certa atenció de certes persones, que hi ha un moment que et fiques aquí i fas un moviment sexy, però, tio, ni de broma, o sigui, no hi ha manera. Miqui, preguntes que t'he de fer. Tornaries a Eurovisió en català? Sí, clar que sí. Clar que sí, òbviament, sí. Sí, òbviament, canto en català i en castellà, o sigui que sí, clar que tornaria a Eurovisió en català. Em faria il·lusió. Per tant, per exemple, si t'arribés una proposta de TV3, perquè arriba un punt en què TV3 es pot presentar com a televisió pública de Catalunya, Miqui diu, escolta, parlem-ne, però sí. Sí, sí, a més, diria això, òbviament. Ui, m'he quedat parat, pot ser? Ara, bé. Que a més diria això, escolta, parlem-ne, però sí, a més, m'agradaria que, o sigui, en aquest cop va ser un rotllo, toma, Miqui, esta és tu canció per Eurovisió, saps? Dins d'hotel va ser com, és veritat, Eurovisió, que estava aquí enmig, saps? Uau, no ho recordava. Però si m'ho diguessin en temps i jo pogués composar la meva cançó i tot, seria xulíssim. Sí, seria molt guai. I també t'he de preguntar pel representant d'enguany, que ja sabem quina és la cançó que portarà, però vull que em parles estrictament només del representant. Blas Cantó, què li sembla a Miqui Núñez? Pues em sembla que... Si yo soy el candidato perfecto, él es el perfecto, perfectísimo, ¿sabes? No sé cómo decirlo. O sigui, és un tio amb moltíssimes tables, porta el món de la música moltíssim de temps, té una veu i que Europa se va a cagar, o sigui, és que no ho saben ja, i té moltíssima actitud, es fot a sobre l'escenari i l'omple, és una passada, o sigui, de debò que és superbona elecció. Per tant, què? Top 5? Pot quedar dels primers? Estoy hasta las narices porque yo anava a ser top 10, tío. O sigui, les cases d'apuestes jo estava al puto top 10 i vam acabar els penúltimos. Però una mica com les enquestes de les eleccions, ho han vist ara amb el 14F, sempre... No sempre es compleixen els pronòstics. No. Jo sempre deia el mateix i crec que el Blas li dit moltes vegades, si tu tornes i estàs orgullós de la feina que has fet, ja està! Passa completament, que la gent estigui orgullosa de tu, perquè si tu estàs orgullós del que has fet, vol dir que ho has fet el millor que podies, i si ho has fet el millor que podries, ningú es pot enfadar amb tu. Saps? És com... ja està. Recordo que la Ruth Lorenzo, que et va precedir el 2014, sempre deia
el que deies tu, eh? L'important és fer la feina ben feta, estar-ne tu convençut i després, quan passen 20 anys, poder tornar a veure tu la teua actuació a YouTube. Miki és capaç de posar-se l'actuació de la venda i mirar-la, pues això, tranquil, relaxat, feliç? Sí, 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 sí. És de les poques que puc veure, eh? És de les poques que puc veure perquè, a més, jo sóc superexigent amb mi mateix i bueno, doncs això, sóc molt exigent. I aquesta, tio, precisament, aquest passe va ser com el millor passe. O sigui, és això que diem. Sóc una persona que no sóc la que millor canta, òbviament, ni que la que millor afina, ni la que té el rang de veu de l'hòstia, ni que el balla millor que ningú. No. Però aquella actuació és el millor que podia fer. Per tant, la puc mirar. Perfecte. Miki, estic recuperant coses que tenia pensades i n'hi ha alguna, me n'ha anat de vareta, se me n'ha anat la bola, perquè al principi el que et volia ensenyar era una cosa així per posar-te una mica nerviós en tensió, perquè això també ho té, no? La tele, els programes, el directe, perquè tu passes bé però que estigues a puesto. I mira, t'ho ensenyo ara. Que sàpigues, ho estem veient aquí, just en pantalla. Avui, aquest panell, 1, 2, 3, són 3 missatges sorpresa, 3 persones que, més enllà de servidor, han volgut parlar amb tu. I en un moment, no en un moment, en 3 moments donats de l'entrevista, tu podràs destapar aquestes caselles. Mira, de fet, no ho faig més llarg, ja em pots destapar una, va. Quina vols veure? Qui s'amaga? Darrere de l'1, del 2 o del 3? Pues del 2. N'estàs segur? Sí, home, totes, no? Sí, que és igual, la 2, sí, sí. Doncs escolta'm, Miki Núñez vol destapar la casella número 2. Destapem-la. Que parli del Miguel, del Miki alumne. Bé, tipus fàcil. Tipus que tot el que feia ho feia bé. Bon estudiant. Ara toca fer física, fem física. Ara toca fer català, fem català. Ara toca fer mates, fem mates. És un tio que ha fet les coses des de la senzillesa molt bé i així ha arribat al món de la música. Vull dir, va començar amb uns amics de l'escola a fer música. Música. Cantar. Cantar. Però és que a sobre té la desfatxatès de fer totes aquestes coses, però, repeteixo, amb la desfatxatès de fer-les ben fetes. Seria necessari, just, per allò de les compensacions, que fos coix, calb, lleig, però el molt marrano és guapo, caòtic i sentimental. Moltes abraçades i despedida amb una cosa que també tenim en comú, que és allò de ràfegues i ve baixes. És el Jordi Ballester, és el meu profe d'educació física, em fa moltíssima il·lusió. És el meu profe d'educació física, el meu psicòleg durant l'ESO, el meu company de... Tenia un vaixell i com la meva mare era profe del col·le, ens portava a Sant Carles a anar amb el barco. És el senyor que ens va deixar el primer pedal de guitarra per poder fer el concert a final de curs amb la meva banda. O sigui, va ser una mica el promotor de que comencéssim a cantar el rotllo amb banda. Que guai, quina il·lusió, tio. Com ha sigut això? Ah, no. És que això no t'ho puc explicar, perquè si no, no podrem acabar de destapar el panell de les sorpreses. O sigui que, al final de l'entrevista, si ens en recordem i m'ho tornes a preguntar, t'ho contesto. Jordi Ballester, quan parlaves de Sant Carles, et referies a la Ràpita? Sí, clar. Sí, sí, sí. Que saps que soc Terres de l'Ebre Power. Ho has sentit i... Sí, sí, sí. És... Que guai, me l'estimo molt. Molt. Moltíssim. M'han dit això, m'han dit, ara el Jordi està jubilat, però s'estimen moltíssim igual. Bueno, aquest jubilar no vol dir res, però m'han dit, ah, ja, que hi ha molta connexió. Sí, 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 que ja no treballa a l'escola, que jo a vegades vaig a l'escola amb la meva mare i tal, i estan els profes i això, i ell ja no hi és, però sí que seguim en contacte i tot, o sigui que moltes gràcies. Doncs, Jordi, moltes gràcies al Jordi Ballester, després seguim destapant. Però parlem de, no sé com dir-lo, però del teu últim treball discogràfic, que el Miki, ja que està aquí, que pugui promocionar les coses xules que fa i la bona música. I no sé si dir-li Iceberg, Iceberg, digue-m'ho tu, o és possible la triple lectura? Clar, està fet així perquè si fem entrevistes en català sigui Iceberg, si fem entrevistes en castellà sigui Iceberg, i m'he flipat i he pensat, algú pot fer una entrevista en anglès, per tant, li diré Iceberg.
i ja està. Però es pot dir, vamos, de les tres maneres, com vostè vulgui. Escolta'm, i té una portada molt xula que... Crec que la foto de la portada està feta també. Tu ets molt de quilòmetre zero, proximitat a Banyoles. Sí, està feta a Banyoles. Sí, a mi m'agrada molt, molt tirar de la Masia, saps? De la cantera del Barça. Ostres, vale, un moment, això ho haurem de tallar. El Mac entrarà aviat en repòs si no l'endolles. Un segon, perdó. Vaig a buscar... tu tranquil, no tallessem res. Tu enxufa tot el que tinguis que enxufar. Vale, cap problema. Ja estem en directe. Això és casa Miqui Núñez. Ara surt a buscar el carregador i estàvem dient que això és la portada del seu últim treball discogràfic que, per cert, aprofiteu tots ara per comprar aquest disc i descobrir totes les cançons, que ara en parlarem una mica perquè també volem parlar del seu darrer senzill. I m'encanta aquest moment, que de fet he pogut veure moltes coses de l'habitació, que això també em serviran per nota per a dir-li... Mira, ja torna. Directe, realitat, naturalitat, això és Miqui Núñez. Sara, què tal, com estàs? Perdó! No. Estàs convidada a fan de carpeta, també. La Sara Roy. Però ara el Miqui està fent això. I, per cert, us explico una cosa. Després, mira, vaig aprofitar per a fer el next coming. Després de l'entrevista del Miqui, tot just ve la secció de Com si fos ahir. I avui tenim a una de les protagonistes que ha estat des del primer dia. I mira, ara que no ens escolta ella, us ho diré. Hi haurà moltes sorpreses, també. Miqui, tot enxupat? Tenim bateria? Sí, ja està. És que com la Sara està fent una entrevista, també ha perdut el seu carregador i li ha hagut de robar. Llavors, clar, pues eso. A veure com estic centrat així. Vale, o sigui, que la Sara aquí... i tu, a banda de moltes coses que avui no parlarem, també compartiu carregador. Sí, perquè ella el perd, però el perd tot. O sigui, perd el carregador del mòbil, el carregador del portàtil, sort que tenim els mateixos ordinadors, els mateixos portàtils. No l'heu vist, però estava sentada a la porta perquè la gossa s'ha quedat dormint a la porta esperant a que surti. A que surti el seu papi. Hosti, que fora això, no? Sí, expressió. Per cert, des d'aquí reivindico que m'agradaria que algun dia algú invente carregadors de mòbil, de portàtil, que se li puguen fer perdides. Perquè, de veritat, o sigui... I que serveixin tot per tots, o sigui, que no... Universalitat, que no... exacte. No, és que jo tinc d'Android, no, és que jo és Mac, és que jo... No. Punto. Toma, carga. Sí. Perdó. Doncs, escolta'm, després d'este momentazo que t'agraeixo, Màxim, tu dius, ho haurem de tallar, no, estem en directe i aquí no estarà res. Recapitulem, tornem a agafar el fil d'aquest superdisc Iceberg, i també vull parlar de l'últim senzill que esteu ara donant-li a tope de metge, que és No m'ho esperava, en català, i que ens encanta, i té fins i tot també videoclip, o sigui, Miqui, és que no pares. No paro, però perquè no vull parar, o sigui, la discogràfica moltes vegades m'ho diu, rotllo, però estàs segur que vols fer un altre videoclip? És que ja ha sortit la cançó, dic, ja, però és que és molt important la cançó per mi, tio, hem de fer videoclip i realment ensenyar i donar-li una miqueta més de sentit. O sigui, va haver-hi una companya meva per Tien Triunfo, la Natàlia Lacunza, que em va dir, els treballs musicals van molt més enllà de la música. Marxa és superimportant. Els videoclips, l'art del disc, d'absolutament tot. Llavors jo li vaig fer cas, perquè és una senyora sàvia i cada vegada ho cuido més, tot vull que tingui relació, tot està buscat fins al mil·límetre, perquè si hi ha algú que se n'adona que allò és... Doncs ja estic fals. Miqui, i ara parlaves de la discogràfica, que tu estàs a cavall, si no m'equivoco, entre Universal i Música Global. Sí. I sempre t'escolto dir, com ara, que tu estàs allà sempre proposant coses, que ets inesgotable, però que ells sempre t'ho deixen fer tot. Tot. Però jo que sóc una mica desconfiat, vull que m'expliques només una cosa que t'han dit. No, Miqui, això no. Dis-me alguna cosa que no t'han deixat fer. A veure... Alguna cosa que no m'han deixat fer. No que no m'hagin deixat fer... Sí, que no han vist factible del tot i que, per tant, potser m'han dit que ho han intentat, però no, saps? Una col·laboració amb una persona de Latinoamèrica, que em feia molta il·lusió, que no puc dir el nom, perquè és possible que, finalment, encara que m'hagin dit que no de moment, es pugui fer. Home, doncs així no és un no, perquè al final és com... Ara potser no, però dona'ns temps, no? I arribarà una pista d'aquesta col·labo? No, perquè és molt fàcil la pista. No sé, de fet, no ho he dit enlloc. Ja ho vaig el primer que ho sap, el de la col·labo aquesta, o sigui que... Que guai, que guai. Moltes gràcies, Miqui, per la diferència. A tu.
Mira, t'has portat tan bé que tornem al panell de les sorpreses i te'n deixo destapar una altra. Vale. La 2 ja queda invalidada perquè vale. A la 2 ja estava el Jordi Ballester, però et queden la 1 i la 3. I quan tu, pensa-t'ho bé, digues el número, això es destaparà automàticament. Ai, vale, és igual, la 3, la 3. Hola, Miquel, carinyo. Bé, coneixent-nos com ens coneixes, ja pots comptar que aquesta deu ser la 8ª o la 10ª vegada que gravem això. Re, que ens han demanat que diguem 4 coses, però és que, de fet, ja ens ho diem tot, perquè en el dia a dia estem força ben comunicats. Això sí, mira, aprofito que la propera vegada que portis, que vinguis a casa, que ens portis els tàpers buits, sisplau. Eh? Vale. I que no t'emportis tanta carn arrebossada i que t'emportis més verdura, que si no, aquí, què? Sí, deixa la verdura perquè ens hem de preparar per tots els concerts i ens en forma. Clar. Clar, home. Vinga, tot, molts petons. Doncs, adéu. És que me'ls puc imaginar, o sigui, me'ls puc imaginar el meu germà nerviós de la vida dient-li papes, sisplau, penseu què direu. No, mama, no diguis que et queda malament mirar d'aquest costat, el meu pare igual, torna a gravar que fiqui els braços així, que no se'm vegi la panxa. O sigui, els veig, perquè he fet 1000 vídeos d'aquests amb ells per celebració del casament de no sé quin. Ai, que té un vídeo! És que me'ls conec i, de fet, vinc de portar-li el cable al meu germà. Vale, però no li has tornat la carn arrebossada, perquè això quan te ho emportes ja no ho tornes. La carn arrebossada està aquí. Però molt ben posada, va, molt ben posada. Sí. Que aquí, com tu tingues la tableta de xocolata que tens tu, que te la curres i ahí està. Però bueno, presentem-nos per si algú encara no ens coneix. Aquí tenim a la senyora Montse, al senyor Eloi, que he llegit que per a tu és com la millor persona del món. La millor. I Francisco Miguel, que m'han dit que li podem dir Núñez, no? Per als sí. Amics Núñez. Sí. O sigui, ningú li diu Francisco Miguel. És, el meu pare és la persona de los mil nombres. Li diuen Paquito, Francisco, Miguel, Núñez, li diuen de mil maneres. És com jo, a mi em diuen Miki, Miquel, Miguel, Mike, Núñez. Estem així, som així. Som així. En la varietat està el gust. Clar. Miki, són, podríem dir, per acomiadar-nos i donar-nos les gràcies, que són el teu nucli dur, aquella base que dona sentit a tota la resta? No ho hagués dit millor, no ho hagués dit millor. A més, un exemple a seguir, els tres. O sigui, els tres són un exemple a seguir. D'esforç, d'empatia, de sensibilitat, de tot. I el meu germà és la versió beta, no, jo vaig ser la versió beta i ell és la versió 2.0. O sigui, és bo en tot. I és com deia el Jordi Ballester, no només en té prou amb ser bo en tot, sinó que a més és guapo, té el cabell ros i llis, que jo és el que he volgut tota la meva punyetera vida. Toca la guitarra que te cagues, composa increïble, és una passada, és una passada. Admiro el meu germà, jo de gran vull ser com ell. Doncs mira, m'ho apunto perquè pròxima entrevista a l'Eloi Núñez, perquè no en té una, en té diverses d'entrevistes, Miki. Però després d'aquest moment de màxima felicitat, tornant al tema de les col·labos, que sóc una mica pesat amb el tema dels featurings i d'ara duets amb aquest altre, jo no et posaré més contra l'espasa i la paret perquè entenc que és una cosa que s'està gestant i llavors potser pot passar i s'ha de ser professional, però diguem alguna col·labo per a tu que és un somni, que no estigui parlada ni puga ser una realitat. Diguem allò de dir, jo no em puc morir sense cantar amb aquesta persona. Perquè de vegades les coses que es diuen aquí passen. I llavors t'ho dic perquè utilitza'ns de talisman, que mai se sap. O potser aquesta persona, mira, posa allò de a ver los directos que hay ahora en YouTube i ens està veient i diu, claro que sí, guapi, vamos a hacer el dúo. A veure, jo és que tinc somnis molt petits, segons els meus amics. O sigui, un dels meus somnis era gravar una col·laba amb Charango, que la farem, vull dir, ja ha sortit a xarxes que la farem i tal, cosa que no em pot fer més il·lusió. Però no hi ha somnis petits, Miki, hi ha somnis. I això és un supersomni, el de Charango. Per mi és l'hòstia, per mi és el somni més gran de la meva vida, la il·lusió completa. No, però ja t'entenc, que a mi també em passa que, per exemple, jo soc molt, molt fan de Rosa López i fa 20 anys jo deia, el meu somni és conèixer Rosa López i el meu entorn el veia un somni petit i no m'entenien. Ja t'he pillat. Això, o sigui, rotllo, no, però... Però piensa en Freddie Mercury, però no, que jo vull Charango, tio, saps? O sigui, aquest rotllo. No sé, una col·labo somiada. Potser està molt a prop i és fàcil d'aconseguir, però amb l'Aitana m'agradaria molt.
amb l'Aitana seria una passada. O sigui, l'Aitana és el referent, un dels referents ideals d'Operación Triunfo. Una tia que s'ho ha currat moltíssim, que està triomfant per tot arreu, que la seva música mola moltíssim, que ella té un estilazo a l'hòstia, que a sobre és bona persona. O sigui, és com... No sé, és un exemple a seguir, saps? O sigui, que m'agradaria amb l'Aitana. Hi ha algun cantant així que potser per generació... no el connectem amb tu, que potser sigui més gran o més antic, que no sigui tan actual i que ara ens deixes amb la boca oberta? Juan Luis Guerra. Yep, que guai! M'encantaria. O sigui, seria, això sí que seria increïble. O sigui, poder cantar un dia amb ell Frío Frío, per exemple, o cantar El Niàgara en bicicleta. O sigui, increïble, increïble. Aquí muntem unes festes amb la Sara. Espectaculars. Alexa, pon Juan Luis Guerra. I ens posem a ballar a muerte. Home, és que precisament té uns temazos que flipes, eh? Són espectaculars. I a més, o sigui, és això. O sigui, hi ha un disc en directe que tenen gravat, no me'n recordo com es diu, és del 4.40 o alguna cosa així, que és la cançó de Frío Frío cantada amb Romeo Santos. Oh! És... o sigui, no és que sigui jo fan de Romeo Santos, no? O sigui, és com... No, però només m'imagino, només està en directe i sents que ell crida ¡Romeo! I se sent... Com 50.000, no, més, 500.000 persones cridant. I dic... Vull que un dia digui... ¡Mique Doñe! Diu... I qui no ha ballat una batxateta de Romeo? Jolín. Que al final la música és això, el que dius tu, no és una nota, no és un xorro bozarrón, sinó que la música és això, Romeo Santos, t'arriba, el compres, el balles i ets feliç escoltant-lo. Visca la música. Ah, clar, clar. Miqui, el jefe del programa realitzador Jordi Lleput em diu 31 minuts. Acabo de flipar. En sèrio, ja em portem 31? Això vol dir que hem d'anar acabant, perquè 31 són molts, però escolta, aquest programa, precisament, quan les coses flueixen i estàs a gust, gaudeixes i carpe diem. Però t'has que no semblava que portéssim 31 minuts? No, per res. Abans d'acabar, una cosa que hem de dir molt important és que tot just avui, a 27 de febrer, queden 24 hores que són supervaluoses, sobretot per a la gent que no som Miqui Núñez, perquè aquest senyor que tinc aquí al costat està nominat a tot. I no em portis la contrària, perquè Premis en The Rock, en 4 categories diferents, Disc Català de l'Any, aquest concurs, aquest nomenament que organitza Ràdio Nacional d'Espanya Catalunya a través de Ràdio 4, Premios Odeon, escolta, Miqui, tio, deixa alguna cosa per als demés. Una passada, o sigui, no... Ara ho deies i pensava, és que en mi vida m'hagués imaginat això, o sigui, en la meva vida, o sigui... Gràcies, no cal que em voteu, ja està. O sigui, només que haver arribat a la nominació per mi és una bogeria, és que és una bogeria, és una bogeria. No sé, és molt heavy. Escolta'm una cosa, la gent que ens esteu veient, que hi ha aquest xat, no sé quin costat els dos, però tenim un xat aquí que estan comentant en directe, no us desconnecteu, però quan acabi el programa marxeu directament a la web dels Enderrock, a la web del Disc Català de l'Any, perquè queden 24 hores, es tanquen demà mateix, diumenge 28 de febrer, aquestes votacions, i escolta'm, ja us dic, és que ja que estàs davant de l'ordinador, davant de la tauleta, davant del mòbil, quan tanques YouTube, a votar Miqui Núñez. Gràcies, o sigui, et contractaré de cap de premsa, tio, perquè és una locura, o sigui, ho fas superbé. Què va. No, però estic obert a ofertes. Miqui, però escolta'm una cosa. Falta un número. Diguem. Em falta un número. Ja, a tu t'hauré de contractar de pinganillo, que no se n'entén cap a una, Sí. Mira, jo crec que d'aquestes nominacions sortiran molts premis, però fins que no arribi l'entrega del guardó, nosaltres et volem donar l'últim premi. Vale. Quin número era? Queda el número? Em falta l'1. Sí, no? Sí, he fet el 2 i el 3. Doncs això, mira, és una premonició. Et falta el número 1, perquè seràs el número 1 en tots aquests premis. Però, de moment, el número 1 és aquesta sorpresa. Aquí va la decima que encara no t'havia fet. Decima en pijama. Diu així. Jo li desitjo a tothom que conegui mai algú que li estimi tant com tu estimes a gent com jo. Estimes amb tot el cor caminar al vespre al mar i un conill mig manresat. Fill, germà i amic fidel, no canviïs mai, Miquel, i no ens deixis d'estimar. ¿Cómo se te queda el cuerpo? Atención, porque aquí tenemos al gran Dave Zulueta, Miqui Núñez.
Estàs emocionat. És que és un crac, tio. És que és espectacular. O sigui, és com a persona, com a artista i com a tot. És una... No sé, m'encanta, m'encanta. I quan fa aquestes coses que només pot fer ell, rotllo, què m'ha fet? Una dècima? No sé ben bé què és. Crec que és una dècima. Espera, que m'ho vaig apuntar. Dècima Spinella, que és una estrofa de 10 versos de 8. És que el tio, a banda, és un estudiós i un crac de la poesia. És una passada, tio. O sigui, jo no sé què estan esperant les televisions catalanes per agafar-lo ja. O sigui, després es pagaran per tenir-lo, tio. És que es pagaran. És un home d'un altre món. És un home d'un altre món. O sigui, és que no tinc paraules, no tinc paraules. T'estimo. Crec que per sort ara us veieu bastant en el dia a dia perquè sou veïns, no? Sí, estem vivint 7 minuts l'un de l'altre caminant. És boníssim això perquè vam buscar la manera de sorprendre. Diu, home, veure'm no el sorprendrà. Però espera't que li puc fer una dècima Spinella. Ho dic bé, no? Dècima Spinella, que sempre m'ho demana i mai li faig. I jo vull explicar des d'aquí que el Dave va sortir de la mateixa fornada d'OT que el Miki, i per si algú no ho sap, ell és natural de Cádiz, però de manera autodidacta. Crec que va començar mirant Polseres Vermelles, ha après el català i el parla millor que jo. Molt heavy, molt fort, molt fort. És un crac, de debò. O sigui, adorat-lo. Adorat-lo perquè és un crac. Doncs, Miki, escolta, moltíssimes gràcies. Et deixo marxar perquè tu tens la capacitat fins i tot de ser omnipresent i desdoblar-te. I avui, ara mateix, tens un concert a Sant Cugat del Vallès. Per tant, res ens pots fer més feliços que donar-te les gràcies per haver-nos deixat ser fans de Carpeta Teus i per aquesta nit, aprofitant la situació que és prou complexa, doncs que torni la bona música als escenaris de la mà d'un gran com és el nostre Miki Núñez. Miki, gràcies de veritat per tot. Gràcies a tu, gràcies a vosaltres. Un plaer, sempre, estar amb tu, Jaume. De debò. Mutu. És sinònim de benestar i felicitat connectar amb tu, Miki. I, per cert, no sé si saps... no sé si veus alguna sèrie i, filant més prim, si estàs enganxat o has vist mai Com si fos ahir a TV3. No! Per què? Doncs, Miki, l'has de veure. Vale. A més, estem acabant Riverdale, que és una sèrie que ens ha enganxat bastant i que ens queden pocs capítols, o sigui que ja tenim la següent, Com si fos ahir. L'únic que ja en portem com un 600, de Com si fos ahir, ànimo a tu i la Sara, però tot es pot, o sigui, és posar-s'hi. O sigui, Riverdale em sembla que té 80 i anem pel 67 o una cosa així i és com, vinga, vale, sí, ja està, Caputxa Negra. El dios de los no sé què, vale, va. Vale. Bueno, pues 600, pues tinc tota la vida per davant, Jaume, tinc tota la vida. Exacte. Què m'has dit? 25 anyets, te'n queden mínim 100. ho podràs fer. Miki, escolta, t'estimem moltíssim. De veritat, t'estimem molt, Miki, moltes gràcies. A vosaltres. Adéu. Adéu-siau. I nosaltres, després d'aquest bon sabor de boca que ens deixa el gran Miki Núñez, seguim degustant aquesta sèrie que segur que a partir de demà mateix el Miki s'hi enganxa. Arriba el moment de Com si fos ahir. Has dit que confies en mi? Sí. Ja veuràs, ja. Ja veuràs. Salvaré l'Anna. T'ho prometo. Però i què penses fer? Una aquelarre per netejar-ho d'aquesta mala vibra? A veure, Anna, et feia molt més intel·ligent. Per què creus que serveix tot això? Vols que pinti el pis? No, pintaré jo. Pintaré la teva habitació, perquè la bruixeria no sé si funciona, però el feng shui sí. Ai, que pitjor, que pitjor! Perdona, fins a la setmana que m'han anat. La vida aquí és la birra. No puc entendre com has passat de voler anar a viure amb mi a deixar-me així, d'un dia per l'altre. Crec que si no m'has donat cap explicació és perquè hi ha alguna cosa que t'avergonyeix. I penso que el que ha passat és que... És que hi ha una altra dona. Juanjo, no vull ni que em demanis perdó.
Només vull saber si m'estimes i si vols seguir amb mi. Em vaig embolicar amb l'Anna. Per això et maté. Et vaig deixar perquè em vaig embolicar amb l'Anna. Et juro que no sé com va passar. Encara m'ho estic preguntant. Entre ella i jo no hi ha res. Però no puc viure amb això. I te... Actriu en majúscules, és una dona que forma part de l'imaginari col·lectiu del nostre país i és una persona, una gran professional que ens ha fet sentir a tots. Avui és un honor poder comentar tot això que acabem de veure amb la gran Montse Germán. Montse, què tal, com estàs? No saps la il·lusió que em fa saludar-te. Hola, Jaume, guapo. A mi també em fa il·lusió estar avui aquí amb tu. Escolta, primer que res, i més en aquesta època que estem vivint, aquests dies sento cada dos per tres el concepte de fatiga pandèmica, et vull preguntar, abans de parlar de la sèrie Entra en Matèria, com estàs? Has dit fatiga pandèmica, sí. No? Has fet servir sí. Fatiga, val. Home, la veritat és que sí, que estic una mica farta, però també... intento viure les coses tal com arriben, no? I intento anar acceptant com el moment que estem vivint. I, per sort, el fet d'estar treballant fa que es porti d'una altra manera tot plegat. En una situació com molta gent està patint ara mateix, no sé si ho portaria... amb tanta acceptació com ara realment. I bé, dono gràcies per poder viure-ho des d'aquí i que aviat acabi tot això i que tothom es vagi recuperant i tornant a la vida el més normal possible. Sí. Ara estem veient imatges de la nostra sèrie. M'uneixo a la reflexió que acabes de fer, però si em poso la jaqueta de friki i d'apassionat per com si fos ahir, podria ser pitjor i no tindre sèrie, que ja vam experimentar la vostra absència durant molts mesos i se'ns va fer molt, molt difícil. Però ara sí que tenim sèrie, Montse, i hem començat veient les darreres escenes que ens ha regalat, escenes molt potents aquests últims mesos de la sèrie, però déu-n'hi-do tot el que li ha passat a la Sílvia. Que ta filla... parlo de la Sílvia, se'n va al llit amb el teu nòvio quan estàs intentant refer la teva vida? Suposo. És molt xungo, no, Montse, això? Home, a més, és que no només un cop, perquè si dius, mira, ha sigut una relliscada i... però clar, és que ho van repetint i repetint, no? Vull dir que... home, és molt dur, és molt dur. I és difícil de perdonar. És molt difícil de perdonar, la veritat, i bueno, encara estem que la Sílvia no sap massa com gestionar-ho, tot això, però costa... Ara ho deies, Montse, permetem que et talli, perquè tu parlaves del perdó, i per a mi el personatge de la Sílvia és el personatge més bona persona de tota la sèrie, de les quatre temporades que estem a la quarta i de tots aquests més de 600 capítols que han viscut. Per tant, la pregunta és... com la Sílvia és tan bona persona, encara que siga d'aquí uns dies, d'aquí unes setmanes, acabarà perdonant a l'Anna? A veure, jo m'imagino que sí, no? Que ha de passar alguna cosa perquè la Sílvia prengui aquesta decisió de perdonar la filla. Alguna cosa ha de passar, no sé com ho plantejaran des dels guionistes, però... però les coses necessiten el seu temps, no? Perquè canviïn, perquè es posin a lloc, perquè prendre distància, relativitzar-ho tot plegat. No sé, potser la Sílvia coneix un altre home i aleshores allò ja no té tanta força.
quan ens enamorem, moltes vegades creiem que ens enamorem o perquè, però realment potser el que estem és omplint parts de nosaltres que ens falten i hi ha una cosa ara que deies, no? que la Sílvia és un personatge que és molt bona persona, no? Molt bona gent, però passa perquè ella, primer, que no jutja, és, jo crec que és dels personatges que menys jutja, que també s'equivoca i som humans i també... Però ella sempre intenta millorar com a persona, no? Canviar, o sigui, no, el fet de que quan es va separar del Jordi no era feliç. I de fet, Montse, el creixement del teu personatge al llarg de la sèrie ha sigut bestial. Sí, és molt interessant per això la Sílvia. A mi m'agrada molt aquesta part del personatge, no? D'anar-se buscant a ella mateixa i anar dient he de fer millor les coses, he d'aprendre, he de tirar endavant aquesta vitalitat. Està bé, a mi m'agrada molt. I trobo que això, doncs, ara està encallada perquè ha sigut un cop molt fort, que la teva pròpia filla, no? Et sents que, ja, que no t'estima prou, et sents ben, molt ferida. I clar, aquestes ferides costen, però de la manera que és la Sílvia, jo crec que acabarà perdonant. No ho sé, espero, eh? La veritat t'ho estic dient sense saber cap on van els guions, eh? Però jo crec que sí. A més, tenien una relació molt maca últimament, no? Els dos personatges de l'Anna i la Sílvia. Bueno, ahí estamos. Bueno, igualment jo t'he de dir, Montse, que em fa molta, molta ràbia, perquè tu parlaves de la Sílvia, deies un personatge que no jutja mai a ningú. Jo també la definiria com una persona molt empàtica, que sempre es posa al lloc dels demés. I precisament per això em fa tanta ràbia, perquè no existeix el karma per a la Sílvia. Ha tingut molt mala sort, penso amb el Fèlix, que jo pensava que era la relació definitiva, m'hagués encantat. Ara s'ha quedat sense pis. Li van prendre el pèl també una mica amb el tema de les teràpies. Recordo el negoci frustrat dels cupcakes. En fi, Montse, per què tanta mala sort per al mateix personatge, quan és tan bo i ens agrada i tens a Catalunya enamorada? Home, jo és que, mira, si no hi ha conflictes en una sèrie, és que no tira la cosa endavant. I després som els primers que ens queixem i diem ai, massa avorrit, volem més, clar, volem més xumeca. Clar, ens han de... O sigui, ha d'haver aquests moments de que tot va bé, no? Però després hi ha moments en què tot ha de tornar a baixar per després tornar a pujar. És com la vida mateixa. Quan tu, no, la vida estàs... Oh, que bé, no? Quin moment, estic vivint un moment fantàstic, no? I vull prendre consciència d'aquest moment i de cop i volta l'endemà passen coses que dius, ostres, i ara per què si jo estava la mar de bé, no? Perquè la vida és així. És així. Mm. És que no hi ha una altra. És precisament, jo crec, una de les coses que ens enamora més de com si fos ahir, que és un reflex de la nostra vida i tots ens hi podem sentir identificats. Parlant de la Sílvia, també és un personatge del que, no sé si dic, depenen altres personatges, molts altres personatges, o que és imprescindible per a altres personatges. I penso principalment amb l'Ivan i amb la Gemma, perquè teníem fa unes setmanes... De fet, abans de Nadal vam acomiadar el 2020 amb l'Àurea Márquez i aquella escena de les dues amigues que es troben al sofà i l'Àurea Márquez, a través de la Gemma, sincera amb la Sílvia i li explica tot el que li ha passat amb l'Eudald, no? Sí. Ens heu regalat unes escenes, Montse, de càrrega emocional, nivell top. amb l'Àurea, bueno, amb tots els companys, però amb l'Àurea, que ens ha tocat tenir aquesta relació d'amigues, és molt fàcil i és una actriu com un temple i ens ho passem molt bé i és fàcil perquè de seguida ens obrim, no? I jo estic encantada de tenir molta trama amb ella i d'ara compartir pis. I realment, quan fa tant de temps... Bueno, ara ja portem 3 anys i una mica més, no? Però realment aquesta relació dels personatges que es crea de veritat. Aquesta, no? Perquè ara que estan vivint juntes, la Sílvia i la Gemma, ostres, tu veus allà la confiança, no? Quan vius amb algú que tens confiança, que ja et dius les coses a un nivell que no passa res, que tu pots dir tot i... Com a les classes de piano. Exacte.
Aquestes han sigut divertides, aquestes ens ho van passar pipa. L'Àurea es pixava de riure. En aquesta escena li va costar aguantar-se el riure, ella que sempre controla molt la situació i bueno, rius amb ella, eh? però aquí es pixava, la vaig haver de cridar, però no seriosament, li vaig fer creure que era seriosament perquè no podia, no avançava amb mi. Bueno, vam riure molt, ens ho vam passar molt bé. Montse, estàs dient coses superboniques de l'Àurea Márquez i aquest programa, tot i que es diu Fan de Carpeta per les xarxes socials, ens estan etiquetant una mica, sempre ens diuen, no, s'hauria de dir sorpresa, sorpresa. I clar, jo et dic una cosa, seria just que ja que t'escoltem a tu parlant de l'Àurea Márquez, ara giréssim la truita i ho féssim a la inversa. Per tant, estigues ben atenta, ulls, orelles, perquè això que veuràs a continuació és per a tu i fet expressament. Acaba d'arribar. Una de les millors coses que m'ha donat el Com si fos ahir ha estat el poder retrobar la Montse. La Montse Germán ha estat i és una meravella poder gaudir d'aquesta persona, de la Montse com a amiga, com a còmplice, com a companya, com a actriu amb qui comparteixo moltíssimes estones. I bé, què us he de dir d'ella com a actriu? Que no sapigueu, que no veieu cada dia, però des de dins us puc dir que és una persona molt treballadora, molt exigent amb ella mateixa i amb els altres, que fa que el nivell del producte pugi, perquè ella, si alguna cosa que no li sembla bé o creu que no està bé, ho diu. D'altres potser són més passotes i fem... I perquè és una persona que, bé, inclús et salva el cul moltes vegades. L'altre dia em va salvar el cul d'una situació que jo no me'n sortia i gràcies a ella doncs me'n vaig podent sortir. Així que, Montse, gràcies per tot això i per tot el que vindrà. Sé que em trobes fins a la sopa últimament, que em tens més vista que el TVO, sobretot des que la Sílvia i la Gemma viuen juntes, però no podia deixar passar aquesta oportunitat per dir-te tot això, per dir-te que t'admiro, que t'aprecio, que t'estimo i que espero que això sigui per sempre. Montse Germán, automàticament et cedeixo la paraula. Que mona que és, Laura, que mona. Veus, amb això, Jaume, aconsegueixes una cosa que és el que... Bueno, jo li vaig dir a l'Àngela, no?, una mica també, a la Cervantes, oi? Que coses que no ens podem dir entre... No és que no ens puguem dir, que no ens diem, doncs perquè el dia a dia i perquè arribem i anem per feina allà, no? No... I tu pots sentir admiració pels teus companys, però rares vegades els hi pots dir, no? Potser quan vas al teatre, no?, que surts i els esperes i dius, ostres, no?, si t'agrada la feina, saps... Bueno, els hi dius que com... Però, bueno, és molt xulo sentir aquestes paraules de l'Àurea i, bueno, i que bé, que bé, que bé. Me l'estimo molt jo també, eh? És un plaer treballar amb ella i gràcies. Jo no estic massa acostumada, eh, que em diguin piropos, la veritat, eh? I quan ho sents dius, oh, vale, que bé, que xulo. Gràcies per aquestes carícies, no? No deixen de ser carícies i coses boniques. Doncs m'alegro molt, Montse, perquè també va bé que fem reforç positiu de quan en quan, que la raça humana a vegades tendim només a verbalitzar les coses negatives i això no pot ser. Sí, ens hem de dir més que ens estimem, lo guapos que sou, que som, i ens ho hem de dir. Ens ho hem de dir. No només ho hem de pensar, ens ho hem de dir. Totalment d'acord. Doncs espera, perquè l'entrevista encara no s'acaba aquí, però sí que vull que deixem una mica de costat Com si fos ahir i parlem de la teva meteòrica carrera, que la Montse Germán no comença ara. De fet, jo avui no presento res. Tothom, la que l'esteu veient, la que l'esteu gaudint avui al Fan de Carpeta en directe, sabeu sobradament qui és. I em parlava moltíssima gent quan se n'han enterat que passaries pel programa. Parlaven de coses tan mítiques com Laberint d'ombres, Infidels. Una amiga que es diu Cristina diu, és que m'agradava tant el personatge de la Montse a Infidels, però podríem parlar d'Hospital Central, de pel·lis, de curs, de teatre, fins i tot de música per sobre de l'aigua. És que, clar, buscant trobes un curriculazo que el tinc aquí, per cert, i que
Clar, tres pàgines que no puc llegir perquè és molt, molt extens. Si el voleu consultar, mira, montsegerman.com, que té també pàgina oficial, www.montsegerman.com. Montse, quan sents que has fet sentir a tanta gent a través de sèries, de ficcions tan mítiques, això et fa feliç, et reconforta o genera molta pressió? No, no genera pressió, al contrari. Aquesta feina que fem nosaltres és per transmetre, per emocionar, no? Si no hi ha emoció, no té massa sentit la nostra feina, no? I si jo aconsegueixo amb els personatges, a través dels personatges que he fet, que la gent s'identifiqui, s'hi vegi reflexat allà i s'emocionin i connectin amb l'ànima o amb l'esperit d'aquests personatges, i jo ho aconsegueixo com a actriu, doncs és objetivo conseguido i passa per passar-t'ho bé fent la teva feina, per conèixer cada vegada millor la condició humana i aquesta és la feina dels actors, no? Una mica fem de transmissors, no? D'emocions, de l'ésser humà, això que et deia, no? No ho sé, és molt maco aconseguir això, i tant, i tant. Ara estava repassant també Premi Butaca, Premi Túria, nominada al Festival de Televisió de Monte Carlo. Podríem dir moltíssimes coses, però, Montse, després de tocar tants de palos a nivell de l'escena, de la cultura, del món de l'artista, perquè tu ets una artista molt completa, si ara ja et preguntés... Mira, Montse, tinc una carta blanca, tinc un paper en blanc, soc productor, tinc inversors. Què vols fer? Què vols que féssim? Què li queda per fer a Montse Germán? Què li agradaria? Un somni? Perquè els somnis no s'acaben mai. A veure, jo no tinc un projecte concret que digui m'agradaria fer això, perquè jo crec que el fet de poder viure de la meva feina... no? Del teatre, del cinema, ja és, en si ja és un èxit, no? Ja és haver aconseguit èxit a la vida, no? I professionalment, no? I aleshores penso que les coses, depèn de com tu estàs a la vida, t'arriben o no t'arriben feines, o les que t'arriben són unes i no unes altres. Per tant, a mi em poses un full en blanc i ostres, doncs posats a demanar, doncs potser triaria treballar amb algun director que m'ho hauria de pensar, perquè l'oferta és tan... amb algun director que jo què sé, saps? Posat, doncs vinga, Jim Jarmusch, per exemple, no? Yep. No? Comencem per... Vull dir, anar... Si podem demanar qualsevol cosa, doncs clar, podríem començar per aquí, no? Per una pel·li... A mi m'encanta aquest director i no ho sé. Però ja et dic, jo crec que el fet de poder treballar i ja que porto uns quants anys i haver sobreviscut, ja per mi és, va, què hem de fer? Doncs va, el que sigui, no? El que sigui interessant, que aporti, que m'aporti a mi, que aporti a la societat, que... No sé, que em faci... Doncs apuntem a la Carta dels Reis, treballar amb aquesta direcció... però també treballar del que t'agrada, que crec que has donat amb una de les claus, que treballar del que t'agrada i que et paguen per fer això, jo crec que és un dels luxes, dels privilegis més grans que hi ha a aquest món, Montse. Però, si em permets, abans d'acomiadar-te i tornant una mica al principi de l'entrevista, que hem parlat d'aquest drama que està plorant, que està patint Catalunya des de fa setmanes, que és aquesta traïció de la filla de la Sílvia amb la complicitat del Juanjo, en aquest programa també ens agrada fer justícia. I jo crec, no sé si estaràs d'acord amb mi, però que la Sílvia es mereixeria un perdó conjunt dels dos i, sobretot, que fos públicament. Sí, però això no crec que passi. No, mira, jo parlava de Cartes als Reis, de Fulls en Blanc i tal, i aquest programa que no ens podem tocar, però sí que podem connectar, hi ha coses que tu les penses i passen. I mira, mare, mare, però és que ha passat! Àngela Cervantes, que pensava que aquí vaig veure, seria el Josep Maria Riera. Pep, on t'estàs? Jesús de aguas. Pep,
que te abrumaban besos de agua, lo hacía en la playa. Na, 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 na. Na, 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 na. ¡Wow! ¡José María! ¡Ángela! ¡Hola! ¡Hola! Esto sí que es una sorpresa, ¿eh? ¿Qué tal? ¿Qué tal? Bien. ¡Qué feo! Estamos a perdó aquí públicamente. Hola, ¡qué fuerte! ¡Qué guapos que sou! Josep Maria, com estàs? Bé, bé, molt bé, molt bé. Aquí, bueno, seguint la sèrie en la distància i, sí. I bueno, recuperant-me de la hòstia que em vas fotre. Madre mía. Ei, vas, tu em vas dir, no te cortes. Ja, ja. Recordes, no? Sí, no sí. No te cortes, eh? Vull dir, doncs pues no te cortes. Ara, ho vam fer bé, eh? Que ho vam fer dues o tres tomes, potser només, no? Sí, sí, sí. Vull dir que no va patir gaire, va ser un cop sec. Sí, sí, el vam escoltar, el recordo perfectament, Montse. Escolta'm, grans també, jo els vull agrair enormement perquè la Montse ens deia, què feu aquí? Mira, doncs pues, passant la tarda, claro. Em fan de carpeta com Montse Germán. L'Àngela Cervantes és una dona que a banda d'una gran actriu, tampoc l'hem de presentar, sempre està predisposada i et dona un sí com a resposta. I el Josep Maria, ja no te digo nada, és que li sobren les presentacions amb aquests... És que és tot un gentleman. Montse, com és treballar amb ells? És que jo me'ls estimo molt perquè hem compartit moltes hores parlant de la sèrie i sempre que els hi pregunto per tu els cau la bava. Doncs com és treballar amb ells? Pues, molt, bueno, divertit estones, clar, quan ens deixen. I, però és un plaer, és un plaer. Ens ho passem molt bé. Ens ho passem molt bé a la sèrie, eh? Hi ha molt bon ambient. Oi, nois i noia? Sí. Que sí, és molt... Vaja, no hi ha cap tensió de cap mena, estem molt bé, som feliços, no? Tenim una mica com a casa, no? Sí. Com una sensació molt, molt, molt tranqui, molt de bon sí. Rotllo. Molt bé, i clar, pues, imagina't, amb aquests dos, pues, ja... Bueno, a jugar i a passar-nos-ho bé, és que... És la sort. Aquesta feina ens ho passem bé. Tenim la possibilitat de passar-nos-ho bé. I també li deia a Montse, al Josep Maria, l'altre dia que fèiem un directe per Instagram, que el Juanjo és un personatge que va arribar a les nostres vides per donar-nos moltes lliçons com a societat i per trencar-nos tots els esquemes. I el tio s'ha convertit en el Latin Lover de com si fos ahir, emportant-se la mare i la filla, a les dos pibons, permeteu-me, de la sèrie. O sigui, dos per un, és que això és fortíssim. Josep Maria, no cotxes lo cap, tio, que el mèrit és teu. Ja ho sé, ja ho sé. De fet, des que he deixat la sèrie, pues, bueno, aquí a Madrid visc una altra vida, m'he engreixat, vull dir, estic en una depressió, però, clar, vull dir, en Catalunya jo era un fucker i ara és la volta a la realitat. La mare... Escolta'm, el Josep Maria Riera, el Juanjo... Entenc que és aquell personatge que sempre pot tornar i aparèixer per sorpresa, no? Bueno, no sé. Ho poden fer, clar. No l'han matat. Si et maten, també pots tornar en somnis. Però això és el bo de la ficció, que sempre pots aparèixer. Però no sé. Això no sé. S'ha quitat el bigote. No sé si te van a dejar volver sin bigote. Para que no me reconozcan los amigos de los Quiles. Exacte. Escolteu-me, abans de marxar, ho hem dit, ho hem anunciat, i jo vull cedir la paraula a l'Àngela i al Josep Maria, que parlin una mica, si us ho puc demanar, perquè jo sé que tots els seguidors de la sèrie que estan connectats ara mateix ho estan desitjant, que es produïsca aquest perdó coral i públic davant de tot el país. Jo desapareixo. Us ho deixo a les vostres mans. Àngela. Ui. Pues, jo vull pensar que d'això... O sigui, que parlo des de l'Anna, no? Si parlo des de l'Anna, li diria a la meva mare que vull pensar que tot això és perquè hem d'aprendre alguna cosa, les dues. A mi quan a la vida em passen coses que no havia planejat o que em fan mal o que fan mal als altres, de cop penso que potser ara no ho sé, però després vindrà la resposta de què havia d'aprendre d'allò i és
aquest és un cop fort perquè fas mal a algú molt, molt proper i molt estimat, com, a més, just veníem, si haguéssim estat en una relació que no, mare i filla, que no teníem una bona relació, però de cop estar connectant i entendre'ns a aquest nivell que ens estàvem entenent i de cop que passi això, que ens hem deixat de parlar, que no els podem ni veure, pues fa mal i sé que he fet mal des de l'Anna com a la meva mare i m'agradaria arreglar-ho, però també entenc i vull deixar i vull respectar els temps que s'han de deixar perquè s'han de gestionar moltes coses i quan estiguis preparada, mama, jo estic aquí per tu. Molt bé. Josep Maria. Bueno, és que escoltant a l'Àngela, clar... Hay que tener cara, ¿eh? Hay que tener cara para decir estoy aquí después de lo que te he hecho. Joder, tío, pero lo hecho está, es que sí, no podemos volver atrás. Sí. No, mira, la vida es això, que a vegades passen coses molt, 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 molt maques i al mateix temps t'estan passant coses molt, molt, molt complicades, molt tristes, no? Tant a nivell de la feina com de la família, no? A vegades estàs bé en la família, en la feina no et va bé i després te va bé en la feina i la família va mal. Llavors, bueno, jo crec que pel Jordi, ahir per dir pel... Hòstia, el Juanjo. El Jordi no està aquí. El Juanjo va complir un somni, que ell ja ho va dir, no? Que era estar amb ella i això no li ho treu ningú. L'ha cagat tant que s'ha d'allunyar de la persona que més ha estimat i que ha pogut compartir amb ella un temps, no? Que ha estat meravellós, però després, doncs mira, per una persona que no vull mirar la pantalla que està aquí, doncs aquesta persona es va liar. Es va liar i, bueno, això és el que té la vida, que quan coneixes algú que t'encanta, doncs de repente surten uns obstacles i aquest obstacle ha sigut per ell insalvable i ha sigut sincer, no?, amb la persona que més ha estimat i que ja estimava, perquè ell ho diu, que està enamorat d'ella des de l'institut. Així que jo crec que el Juanjo ja ho va dir tot i res, jo com a Josep dir-vos que... i dir-li a Montse que espero que em perdoni perquè tinc contactes, Montse, tinc contactes i aquí està el contacte. És molt col·lega meu, no sé si es veu. No el veig. A veure, inclina una mica la pantalla. És que està aquí el telèfon just ara i no es veu, no? A veure, apropa'l més, Josep Maria, no passa res. A veure si l'apropes més. I l'inclines ara, inclina'l? Sí, ara sí. Ostres, no, espera, que estàs... No, és que ara és una... Però no estic entenent res. Ja estaria tres hores ballant, eh? Són unes xiques ballant. Estan en directe. Ara. Ai, no, sí, no? No, sí que ho és, sí. Sí, sí. Ara tenia el Nick Cave, sí, sí, sí. És el Jim Jarmusch i res, ja li dono records teus, que està per aquí, que he quedat per fer una birra amb ell. Perfecte, doncs escolteu-me, això ha sigut un somni fet realitat. D'entrada ja compartir una estona amb la gran Montse Germán. Jo, com a periodista, és d'aquelles coses que dius, ja em puc morir. I a sobre, sumar-ho a dos grans com són l'Àngela Cervantes i el Josep Maria Riera, que gràcies a ells, fes fotos i passa-me-les totes, Josep Maria, perquè això és un momentazo. O sigui, que us hagueu sumat per fer aquesta sorpresa tan bonica a la Montse, jo només us puc dir gràcies. I afegeixo gràcies també per fer-nos feliços a tanta i tanta gent cada tarda. Us envio un besito molt fort i espero retrobar-vos molt aviat. Agrair-te a tu, Jaume, públicament, bueno, ja ho hem parlat, però de veritat, aquest viatge, aquest any de merda que hem patit, vull dir, gràcies a tu, gràcies als seguidors, sempre ho podem explicar, no?, que en un moment donat de les nostres vides professionals la sèrie, l'única sèrie de ficció de Catalunya se n'anava a la merda. I gràcies a vosaltres, perquè realment quan des de la sèrie tots els equips van reaccionar de demanar una mica de help, d'ajuda, vau estar ahí, no?, els seguidors, i això ha sigut impressionant. Us ho dic de debò, que jo que vivia a l'Eixample, tothom venia a preguntar-me, i vosaltres també ho sabeu, Àngela i Montse, que la gent era com, bueno, què és la Sílvia, què faràs, què faràs amb ella, què faràs? En plena pandèmia, això, aviam, quan estàs sense feina un actor i amb aquesta inseguretat que hem patit, de veritat que queda per la resta de la nostra vida, o sigui,
I tant. O sigui, gràcies i gràcies a tots els seguidors i a tu, Jaume, perquè ets el fan de carpeta, no? I ets molt gran. Ets molt gran. I et seguim tots ahí en 4 al dia. Ahí estamos, ahí estamos. Hablando de coses no tan gracioses, no tan alegres i no tan amoroses, però també s'ha de parlar de tot i s'ha d'informar que és molt important. Gràcies per aquestes paraules, Josep Maria. Les faig extensives també al Jordi Llepuz, que és la persona que fa possible que això es vegi i s'escolte, i també a tots els clubs de fans i a tots els seguidors que estan allà a Instagram, que no, jo sóc un més de tota la gentassa que hi ha donant suport a Com si fos ahir. Sou els millors, és que què us he de dir? Sóc fan de carpeta vostre. Gràcies per tot. Un besit enorme. Gràcies, Jaume. Gràcies, adéu. Gràcies, Jaume. Montse. Adéu a tots. Guapos, ens veiem. Veiem. Ens veiem, Àngela. Fins aviat, Josep Maria, carinyo. Cuideu-vos molt, cuideu-vos. Ciao, ciao. Adéu. Uau, ens recomposem d'aquest moment espectacular. Nosaltres sabeu que seguim endavant perquè ara arriba una persona amb la que aprendrem moltíssim i que estimo moltíssim també. Així que directament seguim amb Fan de Carpeta i arriben els tips. Amb tots vostès, Sara Barrera, per fi! Per fi, Jaume, per fi! Però espera un moment perquè et vull presentar. O sigui, volia que fessis entrada triomfal ja directament, però aquí us presento una dona en majúscules, que a banda de dona és una persona que jo admiro, respecto i estimo, és un referent per a mi. Avui la coneixerem més com a periodista i grafòloga, però clar, hem de fer un breu repàs del seu currículum, perquè ha sigut fins i tot guionista de youtubers, ha passat per mitjans com Comràdio, La Xarxa, ha fet fins i tot reports històrics a la revista Sapiens. Té un documental, jo no el tinc encara, tinc 31 anys, ja vaig estar, que es diu Camino a Bollywood. També té un llibre de Bollywood. I actualment treballa al Departament de Comunicació de l'Entitat Social Intres i la podeu escoltar sempre a Ràdio Flashback, al matí la mare que va parir. Sara, ets la millor! Gràcies, Jaume. M'has presentat millor que la meva iaia Montse. T'estimo, t'adoro. Jo, tu també ja ho saps, però tu, que veus habitualment, i aprofito per agrair-te, ho fan de carpeta, saps que amb aquesta secció, a banda de divertir-nos molt, aprenem moltes coses. I tu avui vens, sobretot com a grafòloga, perquè a través de les nostres lletres, del que escrivim, podem endevinar com som, Sara? Absolutament. La grafologia és una tècnica que explica les característiques de les persones en funció de la seva lletra. És a dir, tu, el teu cap li dona unes ordres a les teves mans i així és com t'explica, com t'expresses en un paper. Vull dir que és una... No és que jo m'ho inventi, vull dir que hi ha uns estudis al darrere i està demostrat, doncs, que unes formes de ser s'assimilen a una lletra. I avui explicarem 5 tips grafològics que poden servir. Si tu detectes que la teva firma fas una d'aquestes coses, intentar-ho evitar o treballar-ho una mica. I 2, si veus una firma d'algú, pots detectar, m'està prenent el pèl, o no, una mica de quin peu calça. Escolta'm, abans d'entrar en matèria, perquè ara analitzarem signatures i sobretot ens explicaràs què no hem de fer a l'hora de signar, perquè jo crec que així la nostra vida serà millor. Sí, però sí. Necessito preguntar-te per què després de tants anys de periodisme, de repent, què és aquesta, la llamada de la grafologia, per què t'arriba? Mira, jo vaig perdre una persona molt propera meva i vaig trobar una llibreta seva i va ser el pas per dir, ostres, quina lletra més interessant. Aleshores, vaig començar, t'estic parlant de fa 5 o 6 anys, vaig començar a fer cursos que es feien a diferents centres, però a la Universitat de Barcelona es fa un postgrau que és en grafologia i vaig dir, és el moment d'apuntar-me. I a part de grafòloga, també et formen per ser perit judicial, per exemple, per detectar una firma verdadera o una firma falsa. A selecció de personal també s'utilitza molt la grafologia. A moltes entrevistes de feina ens demanen que escrivim una carta a mà perquè donem molta informació de com són. I amb la grafologia he après moltes coses de mi i del meu entorn que sempre va bé aquest autoconeixement. Que guai, no ho sabia, no m'havies explicat mai. Fora de Fan de Carpeta, estic flipant. I també penso que et podríem fitxar, per exemple, de la sèrie Crims, de TV3. Mira, un gat que saluda, per variar. Sí, sí, sí.
Això és la vida. A moltes investigacions s'utilitza la grafologia per saber els trets d'una persona, com estava la persona quan va escriure en un determinat moment, perquè la lletra varia. Avui estem d'una manera i demà estem d'una altra. I és, jo ho trobo fascinant i interessant. Però no sempre ens surt la mateixa, no ens surt igual sempre l'assignatura, perquè a mi em passa, cada vegada la faig d'una manera. Exacte, si estàs content pot ser que la facis més tirant cap amunt. Si està, o sigui, hi ha malalties que es poden observar a través de la lletra. Un Alzheimer, demència senil, en funció de com fas tu la lletra pots detectar si una persona està malalta, no està malalta, si està contenta, si està trista. Vull dir que et dona molta informació i de vegades no en som conscients. Ara que darrerament hi ha hagut eleccions, totes les propagandes electorals venien amb la signatura dels candidats i candidates. I jo pensava, mare meva, no sabeu la d'informació que m'esteu donant. I no salvava ni l'apuntador, no? Era com... Ja, no, meu, ja meu, em dic ara que no. Sí, ara, sí, anem a pels 5 tips i comencem amb la primera firma, perquè ella ens ha enviat material que compartirem amb tots vosaltres. Gràcies. No, jo no l'he feta, eh? Jo no l'he feta, aquesta signatura. Mira, aquest és un exemple de firma envolvent. Envolvent és, com podem veure aquí, és com si fes com un tipus d'ou, com si tanqués la firma al centre de com si la persona se situés al dins i, si t'hi fixes, està molt protegida. Això hi ha molts grafòlegs que diuen que és com si tu no volguessis sortir del ventre matern. Això què significa? Si tu signes així, és que no vols que ningú t'arribi a conèixer tal com ets, que ets molt reservat i que no t'obriràs mai. Vull dir que és un problema molt real a la vida. Això no vull dir que totes les persones que signin així siguin d'aquestes característiques, però les persones que signen així, si poden obrir-se una miqueta a la vida, no cal protegir-se tant. Són les típiques que veuen que el món és hostil de per si, i no, evidentment hi ha hostilitat, però també hi ha coses molt bones. És com si jo ara volgués parlar així amb tu, Jaume. Ja, no, quin rotllo! Has d'obrir-te per això. I per tant, ja... primer tip, no encerclar aquesta assignatura, que per cert, el meu realitzador em deia, el Jordi deia, la meua semblant. Doncs pren nota, Jordi, pren nota. Jordi, ens l'has d'enviar i et diré 4 tips. Perquè hi ha una cosa que és molt important, que es diu, la grafoteràpia el que fa és ajudar-te a... Tu programes la teva ment a través de l'escriptura a canviar uns determinats hàbits. Si tu deixes de fer-la tan envolvent, estàs dient a tu mateix, val, el món no és hostil, no m'he de protegir tant perquè no val la pena protegir-nos tant. Perfecte, anem al següent. Ara hem vist aquesta primera assignatura, en tenim una altra de preparada per seguir aprenent sobre grafologia. Uau, mira, quina temor! Mira, hi ha moltes persones que diuen, jo és que signo amb el meu nom, però després tatxo el nom perquè així ningú em pot falsificar la firma. I això és totalment mentida. Una firma que és difícil de falsificar és aquella que és més simple, perquè aquest tipus de firmes es diuen emmaranyades. Tu, quan signes i et tatxes, t'estàs autoagredint. És que hi ha alguna cosa de tu mateix que no t'agrada i no goses fer-ho públic, no goses mostrar-te tal i com ets perquè et comences a tatxar. És com si et clavessis punyals. I hi ha moltíssimes, moltíssimes firmes que són així i realment quan les veig penso, pobra persona, no malament que ho està passant, perquè és un patiment que tens tu que intentes amagar-te, anar amb el cap cot i no val la pena. No t'has d'agredir tu. No val la pena. Precisament és que jo aquesta la veig com molt agressiva. Estic apuntant, eh? No encerclar-la, no envolvent, no tatxar-nos a nosaltres mateixos. I del següent dia, Sara, tenim diversos exemples, si no ho vaig errat. Sí. Val. Mira. Perquè, atenció, a la gent de casa, aquestes signatures pot ser d'entrada no, però són de personatges molt, molt, molt famosos. Tu llegeixes alguna cosa, aquesta firma, Jaume? Res. És com si estigués envolvent, com el que explicaves abans, no ets res. Mira, aquesta firma és de Donald Trump i el tipus de lletra que fa es diu dents de serra. Tu que ets de les Terres de l'Ebre i esteu a prop del mar, tu, si veus el mar que està super, en una zona supergran, superagitat, superagressiu, tu et tiraries al mar amb aquesta confusió i tal?
Doncs això és el que és aquesta firma. Mira les angulositats, Jaume. No et punxen? Sí, sí. Això és típic que... d'una persona grunyó, que diuen grunyona, intransigent. Veig com una corona, com la corona d'espines, Sara, de Jesucrist. Tal qual. M'agraden aquestes referències a la Bíblia, molt bé. És alguna persona intransigent, Jaume, que no deixa escoltar, agressiva, que imposa. I és un tip, una firma típica de persones que són dictadores. Tenim un parell d'exemples més relacionats amb aquest tipus de firma, que són aquestes angulositats. Jaume, tu que llegeixes alguna cosa aquí? Mira, aquesta la llegeixo una mica millor que la primera i estic flipant perquè et podria dir, corregeix-me, eh? De tal palo a tal astilla. Tal qual. Melania Trump. Que fort. És que són tal per a qual, eh? A través de la firma ho veiem. Són... Però imagina't una bronca de Melania i Donald Trump. No m'ho vull arribar a pensar. Si al mar, si veig un mar així no em tiro, veig els dos així amb aquestes angulositats i apreto corre, marxo corrents. És una agressivitat que fa mal i tot. I t'he portat un exemple més nostrat d'un polític de casa nostra que mira com firma. Aquí, mira, Sara, aquí sí que no entenc res. O sigui, per molt que vulgués, jo aquí veig el cardiograma d'un hospital. Sí. Mira, aquesta firma és de Santiago Abascal. Mira quina angulositat. I si t'hi fixes, ell fa una rúbrica. Jo crec que és una simplificació d'Abascal, crec, eh? O potser és el seu segon cognom i tal. Fixa't que fa una angulositat a la part dreta i se'n torna cap a l'esquerra, al passat, a les idees retrògades, molt pendent dels seus pensaments anteriors, una cosa... O sigui, ell està... Això, Sara, és que aquestes naïvis moltes d'aquestes que fan el garagot i... No? Tal qual. És que aquesta persona té pànic al futur. Aquesta angulositat... Sara? No sé si han perdut a la Sara. Això passa, fan de carpeta en directe. Que en el futur. Estem intentant recuperar la connexió. Sara, t'han perdut momentàniament. No sé si tu em veus, m'escoltes a mi. Ara t'escolto. Sí, sí, deu ser la connexió que tinc. No, és que clar, has parlat de Santiago Abascal del futur i s'ha tallat la connexió. Sí. És una senyal. No hem de parlar de Santiago Abascal, hem d'anar al següent tip, Jaume. Doncs mira, el següent tip és que, abusant de la teva confiança, hi ha una amiga seguidora d'aquest programa que sempre ajuda a que es pugui construir, que es pugui dur a terme. Es diu Carla, que és molt amiga meva, i sabent que tu venies, volia que l'analitzessis grafològicament. Donem pas, per favor, a l'assignatura de Carla Conca. A veure què n'opines. Sigues sincera, eh? Sí, sí, seré sincera. A veure, signa amb el nom i el cognom. Per tant, és una persona que no s'amaga, que ella és, es mostra tal com és. Ara bé, el cognom s'assimila a la part paterna de la Carla, però també es pot assimilar a la part social. Jaume, si t'hi fixes amb la firma que fa la Carla, fa un envolvent. A qui protegeix la Carla? Aquí veiem que està... A qui està protegint la Carla? A la seva família. Protegeix el qui considera la seva família, protegeix els seus i els protegeix de tal manera que ella queda fora. O sigui, jo a la Carla li diria que potser mirés de vegades més per ella i que no em mirés tant pels altres. Jo crec que la Carla, pel que veig, és la típica que si necessites alguna cosa, abans que la truquis, ja està a casa teva, oferint-ho tot. I s'oblida d'ella mateixa. Després, és una persona supercoqueta. Saps com ho veig, això, Jaume? Mira, no veus que fa un punt de més? Escolta, és que crec que marxo. O sigui, m'estàs deixant flipat. Perquè puc confirmar, com la conec i és amiga, i m'ho diu el realitzador també, com l'està clavant, Sara. Estic flipant. Jo a Carla la conec de vista, però no he interactuat mai amb ella. Jaume, a mi de la firma em crida l'atenció que fa un punt. Veus que fa un punt totalment? És veritat, el veiem aquí, justament. Això són dues coses. És una persona supercoqueta, que li agrada agradar. I després, és la típica que quan comença una discussió és ella la que ha de tenir l'última paraula. I punt, les coses s'acaben quan jo acabo. I també és símbol
no sé si m'ho pots dir, que no sé, Jaume, què en penses, és símbol de persones que es repassen 25.000 vegades les coses, que s'asseguren que estigui tot bé, que estigui ben currat. Això és el que em diria el punt. I les A's, acabo amb les A's, eh? La A, en grafologia, és una lletra reflexa que em parla del món més relacionat amb el sentiment. Si t'hi fixes, la primera A, l'òvul, està obert. Veus que no tanca la lletra A? No està oberta, està com oberta. Això és, podria ser, la facilitat que la Carla té, atenta, Carla, que et prenguin el pèl. Ets massa naïf en depèn de quines coses que t'entra directe al cap i no li passes el filtre, creus aquesta persona i després t'emportes les hòsties que ens emportem tots. Sí, bàsicament Sara Barrera i Jaume Borja. Però benvingudes siguin les hòsties quan sempre les rebem rebudes amb amor, Sara, perquè som així. Absolutament. Absolutament. També t'he de dir que la Carla és una persona optimista perquè lleugerament està inclinada cap amunt. Vull dir que aquest sentiment, aquesta energia i aquesta alegria, la Carla la té. Doncs mira, jo m'has deixat flipat. O sigui, si teniu algun dubte, si voleu seguir a la Sara, preguntar-li coses... Home, no tots els que esteu connectats, comencéssiu a enviar-li la vostra firma perquè ella necessita dormir, que treballa, és una dona molt ocupada, clar. És que, de veritat, m'acabes de deixar amb aquest anàlisi, com conec a la persona al 100%, m'acabes de deixar clar. Sense paraules. A veure què diu a veure ara què està dient la Carla a través del xat. Ai, ai, ai. Sí, l'estic veient al xat que no para d'escriure, però prefereixo no mirar perquè no m'ha acabat encara amb tu. Sí que ja hem donat tots aquests tips grafològics que espero que tothom hagi apuntat i si no, com això es queda pensat al YouTube, poden tornar-ho a repassar. Però Sara, a veure una cosa. Tu sempre em dius coses molt boniques quan acaba Fan de Carpeta i sempre parles de les sorpreses que acostumem a fer aquí. Ai, sí. I sempre les aplaudixes, les veneres, les reconeixes. I jo penso, és que és tan agraïda, no em mereixo, no mos mereixem totes aquestes paraules. Però el que sí que tinc clar és que tu també, passant avui per aquí, te mereixies una sorpresa. Estàs preparada o no estàs preparada? No, no estic preparada, Jaume, perquè de tu m'ho espero tot. Saps què passa? Que et diria, anem a publicitat, però és que aquí no en tenim encara. Per tant, atenta, atentíssima, para bé l'orella, obri bé els ulls, perquè que fort qui està a punt d'entrar. Ai, Jaume. Això és per a tu. Ai, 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 ai. Em truquen i em diuen, has de fer un missatge a la Sara. I jo dic, bueno, pues, no sé ben bé què fer-li, per tant, li tiraré les cartes. Unes cartes meravelloses, glamour com ella es mereix. Llavors, barregem bé i escollim l'acte. Què surt? Joc de bastons. La vida és dura, nena. Què tenim? És una noia. Una noia glamurosa, com ets tu, preparada amb un bastó per lluitar, que és el que fas cada dia. Una noia dalt d'un cavall. Un cavall. O, més aviat, tres gats, tres germanes, què deu ser? El que tinc clar és que ets un sol. Disfruteu! Sara Barrera Sotorra. Mira, Jaume. Perquè ja saps que jo d'esports passo palabra. Però també hem de tindre amb tots nosaltres a la millor jugadora de bàsquet del nostre país. Sí, sí, la Laia Palau, una llegenda de la història del bàsquet i, jolín, Jaume, ets molt fort, eh? Ets molt fort. Bueno, que sàpigues que... Clar, ella és una jugadora d'èlit, o sigui, ara sí que m'he equivocat, juga a l'Uni Girona. Sí, sí, ara juga a l'Uni Girona, és capitana de la selecció espanyola de bàsquet i és la persona jugadora que més vegades ha jugat amb la selecció espanyola. O sigui, ja que sempre comparem amb els homes, doncs la Laia ha superat els homes de llarg. De llarg. I periodistes esportius... experts en la matèria la defineixen, a titulars li posen la reina del passe, la malabarista del bàsquet, o sigui, tota una institució, Sara. I molta gent per arribar amb ella em deia, no, que la Laia no està per aquestes tonteries, no, que la Laia té molta feina tal, però és que jo, és que no, és que espera una amiga seva, molt bona amiga. I quan vaig arribar a la Laia Palau, o sigui, 3 segons li van fer falta per enviar-me el vídeo. Com te quedes? Estic morta. He mort i he ressuscitat. El que passa és que he mort molt ràpidament i no te n'has adonat.
Jo, Jaume, jo sempre t'he dit, quan fas els fan de carpeta, dic, vull que em convidis a fan de carpeta per fer-me una sorpresa, però avui estava tan espitosa i tan engorilada en fer la secció d'avui que ni pensava. I a més que has tingut a la Laia, és que, per favor, Jaume, a tus pies, de veritat, moltes gràcies. Falta gent com la teva energia, Jaume. I nosaltres els teus, Sara, t'estimo moltíssim, què t'he de dir? Moltíssimes gràcies per haver... per haver-nos ensenyat coses, per haver-nos estimat, per ensenyar-nos a estimar-nos més nosaltres a través, a nosaltres mateixos, a través de les nostres lletres, de les nostres mans. Sara, espero que sigui la primera, però no la última, que siguéssim fans de carpeta de Sara Barrera. Per tant, fins la pròxima. Fins la propera, Jaume, un pot molt gran i moltes gràcies a tu i al Jordi, que feu un curro que és increïble. Gràcies. Moltíssimes gràcies, guapíssima. Uau, és que m'encanta la Sara Barrera i mentre l'acomiadem, bueno, doncs això, després de cada secció, després de cada programa, aquí el que fem és intentar recomposar-nos. I ara, mentre, bueno, la Sara es queda aquí connectada perquè ja seguirà veient el programa, i més ara que arriba l'home dels virals, Jordi Lleput. No surt a compte, perquè paguem un públic i no surt fins al final del programa. I mira que tenim l'animador dient el que han de fer en tot moment. Exacte. Escolta'm, has pres bona nota, no? Com és la teva firma? Brutal. Mira, he fet unes quantes pràctiques i tot. En sèrio? Brutal. Superinteressant el que aprenem amb fan de carpeta. De veritat. Però no t'escapes. La tens... A veure. He fet... Espera't, a veure. Sí, He fet unes quantes pràctiques i és el que li comentava, que m'encerclo. Clar, és que pel que ha dit, t'encercles, l'atatges... Jordi, mare de Déu. No, però... Envia-li ràpid a ella això, per favor. Ho hem de solucionar ràpid. Alguna tara tenia que tindre, Jaume. Bueno, no, jo ho dic pel que ha explicat ella i ara ja vaig de grafòleg per la vida, però jo no tinc idea. Sí, no, però sempre he pensat, jo crec que és una firma que fas quan comences a firmar els teus documents, jo què sé, 16, 17, 18, no ho sé, o abans, no ho sé, i la fas per inèrcia, però sempre he pensat que ja és el moment de canviar-la. Te fas gran. Jo sempre penso que l'he de canviar, però no sé per què no ho acabo fent mai, és com que sempre ho dic, però mai ho faig. Sí, per què? A mi és veritat, per què? Per què no ens sentem un dia, no? Vinga, va, vaig a canviar-la. Però jo trobo que és una cosa que la fas per inèrcia. La fas que allò és com sense pensar. Quan has firmat una hipoteca o un crèdit, que tens un totxon allí i que és paper, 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 que la comences d'una manera i l'acabes d'una altra. Si mires la primera i mires l'última, no són iguales. Però això que és una cosa que la fas sense pensar, no? Però això que plantejar-nos i assentar-nos a canviar-la és el complicat. Doncs mira, quan ho facis trucarem a Sara Barrera perquè ho facis superbé. Sí. I m'ha encantat això que dius de quan firmes hipoteques i coses xungues, que, claro, com és un totxo i així, ella ho ha dit, que la signatura no m'ho surt sempre igual perquè depèn de l'estat d'ànim. Comences firmant molt content, però n'acabes d'estar al gorro. Però això et canvia... Bueno, crec que per això... Cara i cara, dalt i baix... Horrible. Mira, passo a palabra. Anem als teus virals, que no són cap totxo i sempre mos divertixen. Què mos portes avui? Mira, avui te porto, vull a veure què penses, què n'opines, què n'opines, aquesta frase que tant mos agrada, què n'opines. Crean la ropa interior más limpia del mundo, que puede llevarse durante meses sin necesidad de lavarla. O sea, una ropa interior que no se renta, directament. I vols que et digui què n'opines, sincerament? Lo mateix que jo digues. Vaya guarrada. Home, jo crec que sí. Si ja, portar-la dos dies, allò és que te'n vas de cap de setmana a algun lloc, portar-la dos dies pel que sigui, per qüestions no cal entrar en detalls, pel que sigui, ja és com una miqueta, ¿por dónde me lo pongo? Però, home, alguna explicació deu tindre això, no, Jaume? És... No sé, doncs deu tindre un ambientador, deu portar això, penjana... Sí, o deu ser superabsorbent, o deu ser superabsorbent, rotllo un penyal, no sé. I després d'un mes... Entenc, a veure, que diu, interior más limpia del mundo. Se puede llevarse durante meses sin necesidad de lavarla. Això què vol dir? Meses! Meses! Meses!
¿Meses? ¿Meses? ¿Y eso qué vol dir? ¿Que la renta le puedes portar otros meses? ¿O se tira? ¿O está para tirar? No sé, però també és molt xungo de cara al comerç, als empresaris, al sector tèxtil, perquè, clar, si al final ens comprem calçotets que no els hem de rentar mai més en la vida, o, bueno, cada dos anys... Pues, hola? Hola, ells han de viure d'algo. Me sembla una guarrada. Sí, no, bueno, suposo que igual te costa els calçotets 1.000 euros, tio, per compensar això que tu estàs dient. Ah, bueno, també seria una opció. Bueno, pues siguiente... Siguiente, vull que veigues això. Vull que veigues que això, tu que has fet plató, que has treballat en plató, en algun moment has inventat algun concurs, has fet això, m'agradaria saber què faries si te passés això. Dentro. Què? Tinc. Gràcies. Oh, oh. Padre, padre, padre. La tia no sap què dir. Home, per favor. Jordi, puc parlar ja, no? Puc parlar. Sí. Lo torno a ficar mentre parles. Escolta'm, o sigui, bueno, no ho he entès massa bé perquè trobo que parlen en rus o algo així, però... ¿Qué? Però estem parlant de reacció, o sigui, d'un tio que té mal pèl. Sí, no? Totalment. O sigui, el tio... Respon bé la pregunta, el concursant que va abans que ell respon bé la pregunta i li agarra un atac de rabieta i és un exemple claríssim de mal pèdre, però és que amb una agressivitat. I a part, m'agradaria que el veguessis perquè és lo xic... No, és que no es veu massa bé en este vídeo, però és... A veure si te'l puc ficar... Ah, és el que tinc aquí, no? Vale, és del punxo en gran i és el que... Ah, s'ha ficat en ple? No, sí, és baix a l'esquerra. Sí, sí, però mola molt aquesta locura que li agafen a este xic, per favor, eh? Perquè tira fins i tot un got al públic, Jordi. Públic o la part de darrere, sí, el que és el decorat, un got de vidre, entenc, ple d'aigua, perquè es veu com un raig de... Sí. I això és ara, perquè he vist el públic, hi ha poc públic, però van amb mascareta, o sigui, que això és ara, sí, o sigui... Ah, sí? Ara no he vist el del públic, xai, és que no te s'escapa res, Jaume. No te s'escapa res. Ara, justament, tinc l'internet que em va una mica tonto. Vale, vull que li fiquéssiu cara. I és, el de baix a l'esquerra. Sí, des d'aquí veig el nom, trobo que he ficat John, juro... A veure si sóc capaç. Però es diu John. Tenim temps, Jaume, a veure si sóc capaç d'ampliar-lo, ficar-li cara. Anem a assenyalar-lo, no dir. Me sembla bé, sí, perquè és veritat que quan li agafa l'arrebato, diguem-ho així, se'l veu de lluny, però aquí hi ha just este moment que acabes de captar del programa que li podem posar cara, fisonomia, podem posar l'identitat en esta persona que entenc que això és un concurs en directe i que per a mi a qui li posa més difícil no és als seus contrincants, sinó a la presentadora del programa. Com ho arregles, això? Clar, és que jo no sé què faria la seva situació. Ep, lo tenim, no? Este! Ui, mare. És que, pobre, mira quina cara ja també. Bueno, és igual, va, no cal fer més sang. No, però aquí ja se li veu una mica... El senyor... Sí, està enfadat. I aquí està enfadat. I se ho veu vindre. Sí. Déu-n'hi-do. Empatia amb tota la gent professional, els que estan davant de càmera, els que estan darrere de càmera, que es dediquen a fer això. Entenc que això ho fem en directe i té molt de mèrit, perquè de sobte te passa això i seguir comandant, seguint davant en el directe i reposar-te després d'un fet així és molt difícil, Jordi. Per tant, per a mi, o sigui, el meu aplaudiment d'este moment és per a la gran presentadora que, com aguanta el tipus, de veritat. Som fan de carpeta d'esta senyora, no? Exacte. Ha de ser una de les pròximes convidades al programa. Però ves trucant, ves-me buscant traductor, perquè no sé com ho farem. Sí. Bueno, abans de que continues... Ah, no, espera. Ah, tenim una altra cosa. Sí, no, abans de que continues. Però ja sé que tens una altra cosa, però... Abans que continues, ja que això era un concurs, jo t'he passat uns arxius que t'he prohibit veure i avui te vull ficar a prova jo, perquè
esta setmana vaig estar veient que hi ha un reto, un challenge de TikTok que es diu sigue cares, i que s'ha posat molt de moda, que és que de repent dues persones juntes, una comença a fer expressions facials, carasses, i l'altra tot el rato l'ha d'estar imitant. Però bueno, este, mira, què vols que et digui, tampoc me va barrufar massa. Però en canvi n'hi ha un altre que se va posar de moda l'any passat i que seguís de moda, no passa de moda, i és... Posa'm la primera imatge. Posa'm la primera imatge. Això és això. Ah, vale. Tu posa'm la... Com ho he ficat, això? Cara número 1. Ara, esto te ho deixo pensar, però hi ha un challenge a TikTok que és imitar les cares dels emojis, dels emoticons que utilitzem cada dia a WhatsApp. 3, 2, 1, posa esta cara. Aprofito per a dir la gent del chat que està connectada en directe que vote. Qui ho fa millor? Jordi Llepuz o servidor? Vale, va. Següent. No te ho pots pensar. Espera. Vale. Tu faràs 3, 2, 1? No, no, ni 3, 2, 1. Tu el que vols és guanyar-me. Va, següent. 3, 2, 1. Jo ja el dic ben. Espera't, a veure. Sí. És que... Clar, ella se'n riu, però jo penso en el que mos provoca i llavors no sé quina cara fer. Molt bé, següent. Està contenta, és una caca contenta. És una caca contenta i feliç, sí, sí. De fet, a mi m'agrada molt. Vaig a fer-te una confessió. Quan estic en el moment, que tots passem per este moment, almenys una vegada al dia, i si pot ser més d'una, millor encara. Millor. Mola molt quan te diuen, què fas? Enviar-la. No ho he fet. No ho he fet mai. És la millor resposta. Quan te pregunten què estàs fent i tot just estàs fent-ho, este emoticono és tan gràfic perquè quan ho fas estàs molt feliç i jo estic content. De la vida. És com que em trac un pes de damunt. I en el mòbil, xaca-xaca. Jo saps què dic? Estic al trono i m'encanta dir-ho també. Doncs ara has de dir, estic al trono i posa en ella al final. Ah, vale. Següent. Siguiente. La 3. 3, 2, 1. És que, vale, m'agrada. Següent. 3, 2... Una cosa que per molt bé que ho vulguis fer, esta serà impossible que la... Bona noia. Serà impossible, per molt que vulguis. Hòstia, és que tinc una pupeta i no puc riure més. Sí, no. Que no, que tu, que per molt angelet que vulguis, tu ets un dimoni. No pots... Que no. Esta... En la picardia que tu tens no pot ser mai este emoticono. No? Ja has vist la seu... Vale. Sí, ho reconec. Mini punto para Jordi Llepuz. Sí. I l'última no te la pots pensar gens. A veure si... 3, 2... Perquè l'he triat jo. 3, 2, ja. Que cabró! Però... Que ole! En este programa som Free Covid. Volia fer la conya, tot i que ojalà molt pronte deixéssim d'utilitzar tant este emoticono. Ojalà. Sí. Però sempre s'ha de veure la part positiva, Jaume, en tots els aspectes. Dic que gràcies a això sí, han pogut fer vida normal. Relativament normal. O sigui, si gràcies a això han pogut anar a ficar gasolina, han pogut anar a buscar menjar al McDonald's per dir alguna cosa. Sí. O sigui, és un engorro, però, ostres, gràcies a que una cosa tan tonta com això haguéssim pogut anar a veure ma mare. Ara ho has dit tot. Ara ho has dit tot. M'explico? O sigui, jo me fico dos, si vols. Mira, aprofito el que diu Jordi, per favor, poseu la mascareta, perquè ja no és el que us pugui passar a vosaltres, és el que pot passar als altres per culpa teua. I a banda de ser un càrrec de consciència, se tracta de ser solidaris i d'ajudar-nos d'uns als altres. Jordi, és que tu ho has dit tot. Sí, tio, sí. No cal més. I perdó, que això és la teva secció. Todo tuyo. Que sé que et queda algo. Ah, sí, és veritat. I t'estic aquí. Ostres, has de veure este vídeo, tio. Del terreno, és més del terreno. Per la gent de... Seguidors de Fan de Carpeta, gent de fora, heu de disfrutar d'este vídeo i nosaltres ajudem a donar-li promo a este xic perquè per mi és un don.
Anem a veure'l. A veure, silenci. Per favor, tothom, calleu, vinga. Gràcies. A veure, pobles de les Terres de l'Ebre, us he reunit aquí avui perquè li hem de buscar nom a una verdura nova que hem descobert. Vale? La verdura és esta. Vale? Cos carnós, exterior de color negre. Vinga, va, brainstorming, pluja d'idees. Què? Uf. Hòstia, jo li posaria auarginya. No sé què dir-te. Jo li fotria una B pel mig. En plan, aubergínia, saps? Veus? I jo trobo que la B sobra, perquè a l'hora de pronunciar-ho, saps? Tendim més a aburginga. Això m'ho estàs dient en sèrio? Del Tebre? Pues a mi la idea del Tebre m'agrada. Sí, lo ginga del final està aconseguit. Lo que passa és que jo li diria aurginga i au. Saps allò? Fora líos. Aurginga. Què dius ara? Aurginga sona millor. És com que tens la boca plena, saps? Aburginga. Ho pronuncies i estàs fart. Aburginga. Exi, i si li posem esbarginga, què? Bé, no? Hola, a veure qui li diu més grossa. Vinga! Sí, al canà, fiquem-li espardinya a la verdura, si t'apareix, eh? Fiquem-li espardinya i ja que estem. Aquí el que passa és que no n'hi ha cap d'afinat, vale o no? Què m'has de dir? Va, cala. No, tio, però si amb altres no es pot parlar, ja saps que sou la polla, m'entens o no? Va, cala. Què trobes? Què trobes? Pues que no sé quant de viral és este xic, però se mereix ser-ho? Estigui el punt que estigui, se mereix ser-ho lo triple. Multiplicat per 10. Estàs super ben pensat, tio. Estàs super ben pensat. Però, a part, Jordi, que està molt ben pensat, de que està molt ben pensat i molt ben parit, este tio té una gràcia que no se l'aguanta. Sí. Té molta gràcia. Sí. Té gràcia, és veritat, sí. Però, claro, sí, és veritat. Té mèrit tindre la gràcia, però que almenys té mèrit trobar la fórmula, no? És trobar la paraula que compagina tant i que d'un poble a poble, que no va ni un quilòmetre, se pugui dir una verdura de noms diferents. Llavors, buscar el nom de cada poble i no equivocar-se. Jo no sé si s'ha equivocat o no s'ha equivocat, i si l'aldea es diu així, o a Deltebre es diu aixà, o a Camarles, o a la Ràpita, o a Tortosa. No sé si la clava, però té aquesta part de documentar-te, no?, per a poder fer este vídeo. I després, clar, la gràcia i la forma de parlar és molt acertada. Totalment d'acord. Hi ha molt de mèrit, hi ha molta feina detrás en diversos aspectes, però com ho dius tu? És que, clar, ho he sentit tantes vegades que no sé. Jo crec que aubergínia. Aubergínia o aubergínia? Aubergínia. Aubergínia? No ho sé, tio. Jo dic, o sigui, si no... Bueno, clar, és que ara jo també he sentit moltes variants i ara ja no sé com ho dic, però jo et diria que ho dic aubergínia, aubergínia. Una aubergínia, sí, una aubergínia, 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 crec. Però tu, no, doncs, de Roquetes de Jesús se diu diferent, li hem de dir Josep M.P., perquè tu dius aubergínia en i, jo dic en enye, aubergínia. Aubergínia? En enye? Aubergínia. Nya, nya, nya. Aubergínia. Jo dic aubergínia. Hem de parlar en Josep M.P. Sí. I n'hi té un altre també? N'hi té un altre també, que és com una sala on estan també tots aquests pobles. I el xec, boniato, que no sé què, i l'altre, que soc de Tortosa, i l'Amposta no és la capital, una d'aquestes coses que... Molt bo, també, molt bo, molt bo. I acompanyat per Albert, ja de passo, per Berti Vídeos, que també és un fenomen dels virals de vídeos així de broma i tal. I està aquí tot. Pues, m'ha encantat que facis este cierre promocionant lo talent quilòmetre zero de les Terres de l'Ebre, que som d'aquí, n'estem molt orgullosos, o sigui que chapó. Claro. Bravo, bravo! Molt encanta aplaudir, més quan és gent d'aquí que ho fa superbé i que hi ha un talent que... Mira, gràcies a les xarxes socials trobo que encara es pot explotar més el que són les Terres de l'Ebre, perquè a vegades abans potser estàvem més amagats, estàvem més aquí, sempre diuen al cul del món, la quinta província, però és que ara, en tot el que tenim a l'abast de xarxes socials, no hi ha qui mos pare. I punt. Correcte. I com hem estat molt de temps com a retinguts i com a aquí al cul del món, això mos ha fet més valents, més forts,
i mos han fet espavilar-nos. I som, hi ha molta gent que està triomfant a 4 i per all. Sí. No, sí. Però hi ha gent molt bona que està treballant fora d'aquí, Terres de l'Ebre, i està treballant fora, per a gent, empreses de fora, a les Terres de l'Ebre. Totalment. Que sàpigues que a 4 hi ha una xica de la Ràpita. En sèrio? Mira, m'ha anat molt bé que ho digues, que es diu Andrea Liau i és de la Ràpita. En sèrio? Molt bé, molt bé. Sí. Fenomenal. Sí, senyor. Hi ha gent de les Terres de l'Ebre que també realitza els ondes i aquestes coses quan li apetís. O sigui que, hasta aquí. Són com els japonesos. Els de les Terres de l'Ebre són com els japonesos que estem a tot arreu. Ah, exacte. Nosaltres no estem a tot arreu o no estem tots els dies del mes, però com Jordi va explicar molt bé a l'anterior programa, sempre mos podeu trobar, mos podeu veure i podem xalar junts l'últim dissabte de cada mes. És així, no? Ben resumit, Jaume. Bien! Per fi he resumit un dia, fan de carpeta. Bueno, jo crec que després de... No sé si portem com a hora i mitja o algo més. Avui els dissabtes de fan de carpeta no se sopa. No se sopa. Jo no sé, jo crec que podem estar tranquils, Jaume, perquè ara, vols dir que hi haurà algú aguantant? Sí, que sí. Mirau, aquí, però no ho veus? Aquí al costat. Ai, no tinc aplicat, no puc veure. Jo estic veient el xat que no para. Gràcies a tots per aguantar-me. Jo que estava tranquil, que pensava que dic-ho més tard, dic la gent ja està sopant. Però sí, això és el millor del programa. Si tots esperen per a que sortigues tu... Però, Jordi, vull aprofitar el teu ganxo i la teva secció per a dir que, per favor, si vos ha agradat ara quan s'acaba el vídeo, aneu al canal i just al costadet del nom fica subscriu-te, que subscriguem, per favor, perquè així mos ajuden a que tot això tingui més consistència. Agarra forces. En realitat és l'abraçada que et poden donar telemàticament, no? Però qui és l'expert en màrqueting que m'he buscat? Bueno. Però què és això? Tinc un moment més que ets tu. Moltes gràcies per tot i no marxes, fes-ho així la doble pantalla. Des d'aquí vos diem que tornem l'últim dissabte de cada mes, que en este cas serà l'últim dissabte del mes de març, i Jordi i jo estarem encantats de compartir este rato amb vosaltres, que és el que ens fa més feliços del món. Així que, hasta el pròxim programa! Adiós! Adéu!